Molt bona tarda. Són 2:15 de 8 del vespre d'aquest diumenge 24 de maig, un dia especial a Cardedeu, perquè avui escollim quins seran els nostres representants durant els propers 4 anys. Per això, aquesta emissió en directe que podeu seguir avui de Ràdio Televisió Cardedeu és una de les més especials, la més especial que fem un cop cada 4 anys, perquè és el dia en què us acostem minut a minut, a temps real, allò que està passant en un dia tan important com aquest. Avui ens podeu seguir, com deia, fins que s'acabi el recompte electoral. Queden 20 minutets perquè tanquin els col·legis. A partir d'aquell moment tenim un gran desplegament de persones, més de 40 persones que estaran, algunes en els col·legis electorals, seguint aquest recompte i passant-nos dades minut a minut perquè us puguem anar explicant tot el que passi en aquest escrutini. Dèiem, tenim 40 persones, però en tinc una aquí al costat, que normalment en aquests casos sol ser l'Albert Cuesta, però avui és la Txela Falgueres. Txela, bona tarda. Hola, bona tarda. Molt bona tarda a tothom. En aquesta nit electoral intentarem anar-vos donant totes les dades que ens passin els nostres col·laboradors i també convidar-vos a que piuleu amb la hashtag 24MCardedeu, que també l'esmentarem i farem una mica de seguiment. Us anirem donant tot de dades i, malauradament, l'Albert Cuesta, per temes de feina, ha hagut d'estar a la Xina aquesta setmana i, degut a problemes climatològics, no ha pogut agafar un vol que faci possible que estigui ell aquí avui al vespre. O sigui que intentarem ser un bon substitut i esperem que l'Albert tingui un bon retorn a casa. Segur que sí, que la Txela serà una bona substituta, i en qualsevol cas estem segurs que l'Albert Cuesta i tants altres ens estaran seguint també a través d'internet, perquè aquesta vegada, per primera vegada, podeu seguir l'especial d'eleccions a través de la xarxa a la nostra web www.rtbc.cat. Així que tots aquells que no estigueu a Cardedeu, sabem que ens està veient gent des de fora del país, cardedeuencs, que són al Regne Unit, a Londres, a Canadà, als Estats Units també ens estan segurament mirant. Bé, per tant, des de diversos punts del món, avui els cardedeuencs estan informats minut a minut del que passi. Com us deia, nosaltres tenim un gran desplegament de persones, més de 40 persones que estan col·laborant i treballant per fer-vos arribar tota aquesta informació. I unes quantes d'elles són el Museu Arxiu Tomàs Balvei, on hem instal·lat el nostre set d'entrevistes amb un complet equip de realització i on tenim també el nostre company Jordi Estorgó a punt per copsar totes les reaccions que es vagin produint. Bona tarda, Jordi. Bona tarda des del Museu Arxiu Tomàs Balvei a la plaça Sant Joan, molt a prop de l'Ajuntament de Cardedeu, on avui és col·legi electoral, però també és la seu d'aquest govern municipal. Avui s'escullen aquests 17 regidors que a partir d'avui tenen l'encàrrec de formar un govern estable pels propers 4 anys. Des d'aquí, des del museu, tindrem representants polítics dels diferents partits que es presenten a les eleccions per anar analitzant les dades que ens vagin arribant de l'escrutini d'aquestes eleccions, i també esperem que cap al final d'aquest especial de les eleccions tinguem també els caps de llista per valorar els resultats ja, esperem, definitius d'aquestes eleccions 2015. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi. El Jordi no estarà sol per Cardedeu perquè tenim dos equips més desplaçats, dos equips mòbils, un d'ells integrat per la Clara Torres i la Txell Parera, que ens informaran doncs també de les reaccions que hi hagi als diferents punts de connexió de les seus electorals. Txell, em sembla que ja ens sent. Reaccions tant de Convergència i Unió a la seva seu com també d'Esquerra Republicana, que estaran al centre del poble. També estarem molt pendents de què fa Gent pel Canvi. Doncs moltes gràcies, Txell. I encara, com us deia, tenim un altre equip, en aquest cas la parella formada per la Marina Rodríguez i el Josep Anton Serrano, que avui, com sabeu, doncs, hi ha una circumstància especial, i és que aquestes eleccions municipals coincideixen amb la Fira de Sant Isidre. Per això hem volgut també que el nostre equip, el nostre segon equip, estigués doncs a punt per connectar des d'aquesta Fira de Sant Isidre, en què, doncs, com dèiem, sembla ser que han instal·lat alguna pantalla, ara ens ho confirmaran, per poder seguir aquest programa especial de Ràdio Televisió Cardedeu, que comença ara i s'allargarà fins que s'acabi el recompte, cap a aproximadament les 10 de la nit. I, a més, es dona la circumstància que molt a prop de la fira hi ha el Casino Popular de Cardedeu, des d'on un dels partits farà el seguiment d'aquests resultats, és la candidatura d'Unitat Popular. Així que doncs, tenim els nostres companys, com us deia, Marina Rodríguez i Josep Anton Serrano, que ens posaran al dia del que passi a la Fira de Sant Isidre, des d'on estan ja escoltant-nos.
Eva, Xela, Àlex, Jordi, l'equip que formem la Marina, que està darrere la càmera i jo mateix, estarem copsant l'ambient de la Fira de Sant Isidre, donat que coincideixen la Fira i les eleccions avui, però suposem que serà un dia interessant aquí al Parc dels Pinatons, o també al Parc Pompeu Fabra, on estem ara, a darrere nostra, com podeu veure, s'estan donant les bosses de borregos perquè hi ha el 24è concurs internacional de menjadors de borregos. De moment hi ha 12 participants, veurem, igual també us podem informar de què és el que passa, perquè d'aquí una estona ens tornarem a veure, perquè ens desplaçarem a la Tèxtil Race, que com a col·legi electoral tancarà les seves portes en breu també perquè comenci el recompte de vots. Fins d'aquí una estoneta, des de la Tèxtil Race. Gràcies, Josep Anton. Estarem atents al que ens digueu des d'allà. Ja veieu que avui doncs, també a la Fira de Sant Isidre no para la seva activitat, com no podia ser d'una altra manera. I bé, de moment queden 15 minuts perquè tanquin els col·legis electorals i bé, sembla que d'entrada, i ara veurem de seguida dades de participació, Xela, però sembla que d'entrada la participació ha augmentat. Aquest sí, seria el titular. Ha augmentat a les 2 i ha augmentat a les 6 de la tarda i bastant considerablement. De fet, ho podem veure en aquest gràfic d'aquí, on podem veure un històric de la participació de dels anteriors comicis, on el 2003, per exemple, va ser d'un 33,54%, va baixar fins al 30%, estem parlant de, per cert, participació a les 2 del migdia, per tant, a les 14 hores, com podeu veure aquí. A les 2 del migdia, a les eleccions del 2003, havien, com dèiem, votat el 33%. El 2007 va baixar fins a un 30%. El 2011, una de les participacions més baixes de la democràcia, amb el fregant el 27%. I, finalment, a les 2 del migdia, avui havíem votat un 32%, per tant, estaríem pràcticament en dades equivalents a les del 2003. Un increment, doncs, com veieu, bastant important pel que fa a la participació. Fa poca estona també s'ha confirmat, em sembla, aquest increment amb les dades de les 6 de la tarda, per tant, fa una mica menys de 2 hores, on efectivament encara veiem l'increment molt més espectacular, per tant hem de pensar que la gent ha sortit a votar força doncs, al migdia i a la tarda. Veiem com les dades, bé, ara ja no veiem, les dades de participació històriques de les 6 de la tarda havien baixat també considerablement. Bé, aquestes són de les anteriors, de les 2 del migdia, per tant, no són les que corresponen a les 6 de la tarda dels anteriors comicis, però en qualsevol cas sí que podem veure que avui a les 6 de la tarda ja havia votat el 45,29% del cens electoral, que és de més, en aquest cas, de 13.000 persones. Per tant, doncs, com podeu veure, una participació força elevada, que no sé, Xela, sí, a què ho atribueixes? Segurament s'ha mobilitzat molt bé tots els votants degut al moment històric que vivim. La campanya electoral també ha estat molt treballada per tots els candidats. T'he de dir que l'Ajuntament, el registre ha estat gairebé d'un 9% d'increment respecte a la participació dels últims comicis. En el cas de la Tèxtil Rase, un 10% d'increment i en el Mil·lenari un 5%, i això representa un promig d'un 7,72% d'increment a les 6 de la tarda. Molt. Encara no hem tancat, o sigui que si a les 2 del migdia havíem incrementat gairebé un 5% i ara estem un 7,72, a veure si tots els votants en una hora i mitja més o 2 hores de les 6 a les 8 tenim aquí una sorpresa amb la participació. Estarem atents a això, en qualsevol cas un increment de participació que fins i tot supera la mitjana a Catalunya, que ha estat, si no m'equivoco, a l'entorn del 4%, més o menys. En qualsevol cas, sembla que aquí a Cardedeu encara hi ha hagut un increment de participació més important. Ara, en el moment en què tanquin els col·legis, de seguida els nostres enviats especials, els nostres voluntaris, gent que no són de Televisió Cardedeu, però que s'han avingut a col·laborar amb nosaltres justament per fer aquest recompte, ens donaran dades actualitzades de la participació final, doncs, com dèiem, un cop tanquin els col·legis, en aquesta jornada electoral, que per cert ha discorregut de forma bastant tranquil·la, sense majors incidents, i avui, doncs, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, mentre esperem que tanquin els col·legis i comencin a arribar les dades, us volem fer un repàs de com ha anat aquesta jornada electoral, una jornada que, com sabeu, ha començat amb l'obertura dels col·legis avui a les 9 del matí.
L'única incidència registrada a l'inici de la jornada electoral ha estat que el llistat amb els noms de les persones estrangeres amb dret a votar ha arribat una hora tard als col·legis electorals, de manera que fins a les 10 del matí els estrangers no han pogut votar. He tingut fins i tot un incident amb una persona que és colombiana i a hores d'ara no l'hem trobat en la llista. D'entrada, el fet de que vagin amb llistes separades ja és una discriminació d'entrada. El que passa que, a més, hi ha hagut tota la qüestió que en aquestes eleccions els estrangers s'havien d'inscriure en un cens abans del 31 de desembre, el qual ha fet que moltes persones no hagin pogut fer-ho perquè és que fins i tot s'havien d'inscriure abans que estiguessin convocades les municipals. A primera hora hi havia més aviat poca gent al col·legi electoral de l'Ajuntament. Al mil·lenari també hi havia poca gent a primera hora. Bueno, perquè és d'hora, jo crec que és un diumenge, demà és festa Cardedeu i poder, clar, poder la gent està fora i li costa venir, però bueno, a veure última hora, a veure què tal. Justament en aquest col·legi hem visitat el Centre de Control de Dades. Desenes de funcionaris de l'Ajuntament estan mobilitzats avui per facilitar les votacions. Bueno, aquestes PDAs són unes PDAs que ens han facilitat del Ministeri. Llavors el que fem és pues, enviar les dades. Llavors aquí, a partir d'aquí, pues, ara només tenim, com si diguéssim, que tenim que anar passant fases, no? Tenim que anar donant estimació de vot i al final en l'escrutini enviem les dades i llavors això ja s'envia directament amb un centre tecnològic allà a Madrid, que és on recolliran totes les dades i llavors per això és tan ràpid donar els resultats. Dues altres figures indispensables el dia de les eleccions són la dels interventors i apoderats de cada partit. Doncs hi ha dues figures que veureu que en els partits avui poden disposar, que són els interventors, com diu la paraula vol dir que poden intervenir quan hi hagi algun dubte, quan algú tingui que coneix una mica com funciona la jornada electoral i que els partits poden dir que si, sobretot en el recompte si hi ha algun dubtós o així, doncs no han d'influir, però sí que poden intervenir o que si algú ha fet alguna, com es diu, una cosa legal o així, es pot agarrar. Nosaltres ja, els apoderats i els interventors, normalment ja hi ha més d'una elecció que hi hem estat i molt sovint els que estan a les taules és la primera vegada que els hi toca. I jo crec que ara avui dia que la democràcia aquí està més o menys bastant consolidada, podríem dir, és més que res ajudar a dubtes puntuals que hi pugui haver. A mig matí la Tèxtil Rassa ja s'anava animant pel que fa al nombre de votants. He votat per escollir un ajuntament jove i amb ganes i que posi moltes estelades. Localment espero que se centrin en el poble, intentin fer les coses pel poble independentment de la ideologia política, no? Al final tu estàs en un poble i intentes que el poble vagi millor i solucionar les coses del poble. Sempre he votat i avui vinc a votar. Ara, no sé què sortirà, això també t'ho dic. A Cardedeu no hi ha hagut polèmica per l'ús d'estelades, prohibides durant tota la jornada en espais públics i també entre els membres de les meses electorals. Aquesta jornada electoral, sens dubte, ha sigut especial per molta gent, sobretot aquells que habitualment no havien tingut ocasió de votar, com són la gent jove o alguns dels immigrants que hi ha a Cardedeu, estrangers que resideixen aquí i que també han pogut participar en l'elecció dels nostres representants per primera vegada. Els més joves també han votat a Cardedeu. Els més matiners s'han apropat a primera hora als seus respectius centres electorals per dipositar el seu primer vot en unes eleccions municipals. En Melcior i la Mar són un d'aquests joves que han votat per primera vegada. Ell no tenia molt clar qui votar fins a l'últim moment. Ella s'ha decidit llegint els programes electorals. Els dos, però, coincideixen en una cosa. Volen un ajuntament transparent i que porti a Cardedeu tot allò que han dit els seus programes. Home, jo espero que es compleixi tot el que diuen, perquè normalment sempre diuen moltes coses, però després no compleixen res. Així que esperem que el que hem proposat es compleixi. Home, jo espero que compleixi el que ha posat al seu programa i, bueno, típic, transparència, que faci bé, aquestes coses. L'Òscar és un jove de 20 anys al que li ha tocat seure per primera vegada en una mesa electoral. A més, també serà la primera vegada que votaran les municipals. Farà un mes o així em van avisar, em van venir a l'Ajuntament, però quan em van avisar se'm va caure tot. No volia venir aquí a fer de taula. Per almenys els meus companys són divertits i per almenys estem passant bé el temps. Una de les primeres en votar també ha estat l'Eva Córdoba. Ha arribat sola al col·legi i encara que ha tingut problemes per trobar la seva mesa, ha votat com qualsevol elector més. Diu que ja fa dies que tenia ben clar per quin partit es decantaria. Sí,
he ayudado la selección que yo quería, esa selección me ayuda mucho, y entonces yo quiero que salga este año también. Mientras que le ayudan al pueblo de Cardedeu fantásticamente. La desigualtat de participació entre votants nadius i immigrants ha estat notable. Vinc de Bèlgica, visc aquí des de fa molt pocs mesos, des de fa 5 o 6 mesos. Jo crec que el partit més indicat per Cardedeu és Esquerra Republicana, perquè bueno, estem en un moment decisiu, no?, del procés sobiranista de Catalunya, i també per això ens ha donat la il·lusió de tornar aquí, a viure aquí, perquè és un moment important del país. Soc de Portugal, he arribat a Catalunya fa 8 anys, i bueno, el partit que crec que és més indicat per Cardedeu és CiU. M'identifico una mica amb les seves conviccions. Enguany hi ha hagut una dèbil participació a les urnes del sector estranger de la població cardedeuenca per una falta de comunicació. Bueno, és que enguany ha canviat la llei i demanaven, sempre s'ha d'inscriure els immigrants per poder votar en un cens electoral específic, però enguany s'ha demanat que la inscripció sigui amb molta anterioritat, o sigui, s'havia d'inscriure la gent abans del 31 de desembre de l'any passat, i això no s'ha comunicat del tot bé, probablement per decisions polítiques, i això ha fet que molta gent no s'hagi activat a temps, i quan ho ha anat a demanar normalment s'ha trobat que ja no podia inscriure's i no podia votar. Doncs hem pogut veure com diferents col·lectius i persones del nostre poble han pogut exercir avui el seu dret a vot, moltes, segons les primeres dades de participació que ens arriben, i evidentment avui també hem seguit les votacions d'unes persones molt importants avui, que són els candidats a l'alcaldia de Cardedeu. Hem volgut acostar-nos als diferents col·legis on voten, cadascú doncs, en el seu, i això és el que ens han explicat. La participació, tots sabem que la intensa és a partir de les 12 i les dues últimes hores de la tarda. Ja anirem veient com es desenvolupa el dia. L'important és que al final hi hagi una bona participació i que la gent pugui dir el que vol, el que desitja, d'una forma democràtica, que durant molts anys no s'ha pogut fer. Avui és el dia és el dia més democràtic que podem fer, i la gent ha d'anar a votar perquè ens hi juguem molt. De tota manera, jo de les enquestes, aquest any és un any especial, es barregen moltes coses. I jo, les enquestes hauran de veure els resultats a final, perquè no me'n fio. A veure, ha estat una campanya, doncs això, on totes les forces sabem que serà disputada, que estarà igualada, i nosaltres particularment sabem que serem una força decisiva, i per tant ha estat una campanya on tothom ha apretat molt fort, perquè és una campanya important, està claríssim, perquè són unes eleccions importants, unes eleccions transcendents. El que veig és més intensitat per part de tots els partits, no? una mica més de ganes, no? Sembla que no sé, que juguem la vida també, vull dir, lògicament treballem pel poble, però a vegades hem vist algun cop de colze per part d'algun partit que penso ens el podíem haver estalviat. Soc de Cardedeu, soc d'aquells que diuen dels Cardedeu de sempre, però vaig néixer a Cardedeu i he viscut a Cardedeu tota la vida, però en realitat el punt físic és el Fou. El Fou pertany a Sant Antoni de Vilamajor, en quant a terme, tot i que visc allà on es va produir la batalla de Cardedeu, per tant, un punt molt claríssimament de Cardedeu. He anat a votar a Sant Antoni, que és on he anat a votar sempre els darrers anys, i ara sóc aquí. Aquí heu pogut veure els nostres candidats votant. Bé, pràcticament tots. Hem de recordar que el candidat del Partit Popular, Jaume Gelada, en principi no té intenció d'atendre Ràdio Televisió Cardedeu. Nosaltres, com sempre diem, el seguirem convidant a que expressi les seves opinions al nostre mitjà, com sempre ho hem fet amb tothom qui ha volgut fer-ho, i qui no ha volgut també, convidar-lo sempre ho fem, durant els gairebé ja 35 anys d'història de Ràdio i Televisió Cardedeu. Hem vist els nostres candidats, ara els coneixerem una mica millor, perquè bé, doncs d'aquí pràcticament dos minutets hauran tancat els col·legis i ja serà l'hora de la veritat, l'hora de conèixer qui serà com a mínim la persona més votada i possible
alcalde o alcaldessa de Cardedeu. Anem a conèixer quins són aquests candidats a l'alcaldia. Aquest any, l'actual alcaldessa Calamanda Vila torna a liderar per tercera vegada consecutiva la llista de Convergència i Unió. Titulada en Psicologia i mestra de professió, és representant de la Vila des de l'any 2008. Ramon Hurtado és el nou cap de llista presentat pel PSC. Treballador a Aigües del Ter Llobregat, exjugador del Futbol Club Cardedeu i vinculat a diverses entitats i moviments socials de la vila, ha estat regidor a l'Ajuntament durant els dos últims mandats. La CUP finalment s'ha presentat en solitari amb Benet Fuster com a nou candidat. Sociòleg especialitzat en polítiques públiques, fa 6 anys que treballa a la Diputació de Barcelona fent activitats de recerca i d'assessoria a ajuntaments en l'àmbit de les desigualtats i sobretot en polítiques d'habitatge. Agent comercial de professió, Jaume Gelada lidera la llista del Partit Popular per primera vegada. Tanmateix, porta al capdavant del partit des de l'inici d'aquest mandat, després de la renúncia d'Ingrid Ruiz. Jordi Abad és el representant del partit independent Gent pel Canvi, partit que té presència a l'Ajuntament des de 2011. Regidor i nou cap de llista, dirigeix la bodega dels estalvis i es dedica també al món de la formació ocupacional i serveis socials. Esquerra Republicana espera refer-se de la davallada de les darreres eleccions municipals i ens presenta Enric Oliver, advocat i aficionat a l'esport que arran del procés sobiranista va decidir emprendre el camí de la política. Pares i mares de Cardedeu i per tant jo crec que això fa aquesta transversal. Doncs aquests són els 6 candidats a l'alcaldia de Cardedeu. Un d'aquests 6 en principi serà l'alcalde o alcaldessa del nostre poble durant els pròxims 4 anys i bé, de moment, hores d'ara ja són les 8 del vespre, per tant, moment en què ara mateix s'han d'estar tancant tots els col·legis. De seguida farem una ronda ràpida per confirmar que això ja és així, que ja ha començat el recompte i el que sí podem fer mentre doncs, ens assegurem que això ja és així és repassar breument el que han estat els resultats en les darreres, en els anteriors comicis. Podem veure doncs, amb aquesta gràfica una petita comparativa del que són les eleccions de l'any 2003, el 2007 i el 2011. Podem veure doncs, les variacions que hi ha hagut, per exemple, doncs, l'any 2003, amb aquesta ajustada de victòria de Convergència i Unió amb 6 regidors, per sobre del Partit dels Socialistes, que en va tenir 5, i Esquerra Republicana, que va ser la tercera força més votada, amb 3 regidors. En aquell moment, Iniciativa per Catalunya en va tenir 2 i el Partit Popular va obtenir un regidor. A l'any 2007, Convergència i Unió va augmentar aquesta diferència, va pujar a 7 regidors, un el va perdre el Partit dels Socialistes i la resta del consistori va continuar amb els 3 regidors d'Esquerra, amb un regidor del Partit Popular i un d'Iniciativa per Catalunya Verds, i l'any 2007, com recordareu, va ser l'entrada de la CUP al consistori, la candidatura d'Unitat Popular amb aquest primer regidor, que va ser Marta Cordomí. El 2011, a les anteriors eleccions, un petit retrocés de Convergència i Unió, que va passar de 7 a 6, el Partit dels Socialistes es va mantenir igual, la CUP va incrementar els seus resultats i es va convertir en la tercera força política, tot just en la segona ocasió en què es presentaven a les eleccions, amb aquests 2 regidors. El Partit Popular, aleshores encapçalat per Ingrid Ruiz, va aconseguir un segon regidor i finalment doncs, les altres 3 forces es van repartir aquests 3 regidors restants, que van ser Iniciativa per Catalunya Verds, Gent pel Canvi, que va entrar per primera vegada, Jordi Abad en aquest cas, al consistori, i Esquerra Republicana, sens dubte amb els pitjors resultats de la democràcia, amb aquest regidor que a més doncs, va ser molt just, va estar a punt Esquerra Republicana de quedar fora del consistori. Veurem què passa avui perquè, com sabeu, les enquestes li donen uns magnífics resultats, fins i tot doncs, sembla que possiblement la victòria en aquestes eleccions. Veurem què passa. Nosaltres ara el que sí farem serà una ronda ràpida per veure si efectivament els col·legis electorals doncs, ja han tancat i ja està tot en ordre i el que farem doncs, serà connectar amb els nostres companys del museu, amb el Jordi Estorgó, perquè ens digui si efectivament doncs, ja ha començat el recompte i tot està en ordre. No sé si podem connectar amb els nostres companys del museu, que doncs, com dèiem, ens explicaran justament això, que ja està tot a punt, que els nostres enviats especials estan en els diferents col·legis, ja seguint els inicis d'aquest recompte i ens poden donar les primeres dades. És així, Jordi?
Doncs sí, efectivament, ha tancat també a les 8 en punt aquest col·legi electoral aquí de Cardedeu. L'Ajuntament de Cardedeu ja ha tancat a les 8 com havia de ser, amb total normalitat, com se sol dir en aquests casos. La resta de col·legis sembla que també ho han fet, de seguida ho veurem com doncs, han tancat aquests col·legis. Aquí ara hem vist algunes persones que encara sortien, els últims que han doncs, esgotat els últims minuts per anar a votar l'últim moment, que n'hi ha hagut, hi ha hagut moltíssima gent que en aquesta última mitja hora que estem aquí doncs, des del Museu Arxiu Tomàs Valé i hem pogut veure bastant trànsit de gent que anava entrant a l'Ajuntament, que ha apurat fins a l'últim moment a exercir el seu dret. També hem vist diverses persones dels partits polítics que ara s'estan començant a reunir a les seves seus i en els diferents llocs on seguiran aquesta nit electoral, però també n'hi ha aquí a l'Ajuntament per seguir el recompte in situ d'aquest col·legi en concret, el recompte minut a minut de les dades que vagin sortint doncs, dels col·legis d'aquest recompte. I des d'aquí, des del museu, des d'on estem ara en aquest set, en aquesta cadira d'aquí una estoneta, doncs, sortiran també els, vindran també els diversos representants polítics dels diversos partits per anar analitzant les dades que ens vagin arribant, les primeres, de les primeres 50 paperetes, però també esperem doncs, més resultats més fiables, més sòlids, definitius, i des d'aquí us portarem la veu dels diferents caps de llista dels partits polítics. Bé, doncs de seguida tindrem les primeres dades de participació. Si tot va bé, en moltes ocasions el que passa és que, sobretot amb els nostres voluntaris que tenim desplaçats, de seguida, en algunes ocasions hem tingut dades d'aquestes 50 primeres butlletes molt aviat, que bé, si fa no fa, doncs són una primera referència del que pot passar. Sí, esperem que sí, que amb aquestes 50 primeres recomptes tinguem ja una mica d'indicatiu de com poden anar els trets. De moment l'única referència que tenim és aquesta enquesta de l'Institut, una enquesta que ja és una tradició i que sí. És molt esperada sempre, perquè és una sí. enquesta que fan els alumnes dels instituts, ara ja dels tres instituts de Cardedeu. Correcte. I que tradicionalment, a més s'ha de dir que déu-n'hi-do com encerten. Sí, és una enquesta que es fa des del 1995. En el cas del 2015, tal com dius, han participat els tres instituts. Hi ha hagut el procediment de l'enquesta, els alumnes se'ls instrueix en com han de fer la pregunta als familiars per obtenir informació fiable que després es passa de forma anònima a unes urnes que tenen a l'escola i està bastant comprovat que les dades són molt fiables. En aquest cas, el 2015 s'han enquestat 817 persones, hi ha hagut 60 persones que no han volgut opinar, hi ha hagut un 12% d'indecisos, un 11,6% de persones que han dit que no votarà i un 6,7% de persones que han dit que votaran en blanc. Deixa'm dir-te que pel cas del 2003, excepte el PSC... Sí, que de seguida crec que podrem veure aquí les dades d'aquesta enquesta, les comparatives d'aquesta enquesta dels instituts, on podrem efectivament comparar doncs, quina era una mica la fiabilitat no, d'aquesta enquesta. Sí, potser diguem-ne el PSC i el CiU és el que potser hi ha una mica més de variació, tot i dir que no és una variació espectacular, i en el cas de la CUP, Esquerra, Gent pel Canvi, Iniciativa i el PP, des del 2003 l'han clavat. Sí, de fet, aquesta enquesta dels instituts actualment, o com veiem la primera sorpresa, doncs, com explicàvem abans, va ser que l'enquesta dona la victòria a Esquerra Republicana amb un 26% dels vots, per tant desbancaria a Convergència i Unió com a primera força política amb el 22,45. La tercera força tornaria a ser, en aquest cas, el Partit dels Socialistes de Catalunya, amb una mica més del 17% dels vots, mentre que la CUP es quedaria fregant el 13%. El Partit Popular obtindria el 8% dels vots i Gent pel Canvi el 4,32%. Veurem com es tradueix això a l'hora doncs, d'assignar-ho a regidors. Insistim, segons l'enquesta dels instituts, que després veurem, podem fer una comparativa i veure doncs, quina fiabilitat pot tenir, aquesta enquesta donaria, com dèiem, la victòria a Esquerra Republicana, a qui li atorgaria 6 regidors, per tant, passaria de 1 a 6 regidors, un augment realment espectacular, veurem si s'acaba complint o no. Convergència i Unió seria la segona força amb 5 regidors, el Partit dels Socialistes en tindria 3, la CUP mantindria els 2 que té, el Partit Popular perdria un regidor, es quedaria amb un sol regidor, i Gent pel Canvi desapareixeria d'aquest repartiment. Insistim, això és l'enquesta de l'Institut, està fregant, en aquest cas, Gent pel Canvi, aquest percentatge suficient per entrar a l'Ajuntament,
Per tant, hem de veure realment què passarà, perquè aquestes eleccions, sens dubte, seran força emocionants, perquè s'esperen canvis importants, Txela. Sí, com tothom sap, l'antiga Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, aquest any va intentar en aquestes eleccions presentar-se sota Entesa per Cardedeu i just abans de començar tota la carrera electoral es van haver de retirar per causes diverses. També serà interessant veure tota la bossa de ciutadans que votaven a la llista que encapçalava en Carles Guinart, on hauran dipositat el seu vot i a qui hauran fet confiança. Molt bé, doncs després tindrem ocasió de repassar una mica més potser aquesta enquesta i veure la comparativa entre enquestes i resultats en les anteriors ocasions en què s'ha dut a terme. Ara em diuen que tenim el nostre company Jordi Esturgó a punt per confirmar-nos que efectivament doncs, el recompte ha començat amb normalitat, que tots els col·legis estan tancats i que això doncs, està ja en aquest moment decisiu que és el recompte. I allà hi tenim la Marina Rodríguez i en Josep Anton Serrano. Ara em sembla que els podem escoltar des d'allà. Hola, Josep Anton. Bé, sembla que hem tingut problemes amb aquesta connexió. La veritat és que tot plegat avui és realment complicat. Són un equip de 40 persones que estan treballant perquè això sigui possible i la veritat és que tècnicament és d'una dificultat extrema. A mi sempre m'agrada dir que a Televisió Cardedeu és un cas únic en moltes coses i també en aquesta. Pràcticament no trobareu cap altra televisió a Catalunya que estigui fent un programa d'aquestes característiques on pugui donar dades minut a minut com farem nosaltres. I això és només gràcies als voluntaris, que gent de Cardedeu, que no són de la televisió però que avui col·laboren específicament amb nosaltres per fer aquest recompte. Per tant, a tots ells els hem d'agrair un cop més perquè gràcies a ells tenim aquest programa pràcticament inèdit a les televisions locals a Catalunya. A veure si ara sí que som capaços de connectar amb els nostres companys i ens confirmen doncs això, que tot va sobre rodes. Sembla que sí, que tenim ja doncs, els nostres companys, la Marina Rodríguez i el Josep Anton Serrano, que estan en aquest col·legi electoral que ja ha tancat a les 8 en punt a la Tèxtil Ras. Endavant. Estem davant de la Tèxtil Rasa, quan queda un minut perquè tanquin els col·legis electorals. Aquí també veiem que la gent està apurant fins a l'últim minut, venen amb el sobre a la mà per dipositar-lo a les urnes, quan això, insistim, que queda realment un minut. Hem vist que aquest col·legi estava realment ple de gent de tots els partits, i no només gent, sinó també els caps de llista, com per exemple Jaume Gelada, o Jordi Hurtado, de Gent pel Canvi, Jaume Gelada de PP, també el Ramon Hurtado del PSC, molta gent de la CUP, molta gent d'Esquerra. Suposem que aquest és un dels col·legis electorals que més interessa a la població de Cardedeu, i per això aquí la presència de tants i tants caps de llista. D'aquí una estoneta tornarem a connectar amb tots vosaltres per oferir-vos dades de les primeres 50 butlletes escrutades en aquest col·legi electoral de la Tèxtil Racer. I anem ara a un altre col·legi electoral, el del Mil·lenari, que també ha tancat a les 8 en punt doncs l'obertura d'aquest col·legi. A partir de les 8 ja no s'ha pogut votar i ens ho confirmen la Txell Parera i la Clara Torres. Bé, sembla que no tenim en disposició doncs, aquest tancament del col·legi del Mil·lenari amb la Txell Parera, la Clara Torres, en tot cas, sí que podem assegurar que ha tancat amb total normalitat i, per tant, de moment, és tot fins aquí. Com hem dit, tindrem aquí els representants polítics i les primeres dades d'aquestes primeres 50 butlletes. Sí, Jordi, nosaltres ara no es pot dir que haguem fet un sondeig, ja ens agradaria, potser en les pròximes farem un sondeig propi, ho intentarem. Mentrestant, el que sí que hem fet és, a peu de col·legi, parlar amb algunes de les persones que sortien de votar per veure doncs, què és el que opinaven, el que pensaven d'aquesta jornada electoral després d'exercir el seu dret de vot.
campanya. I que tinguem l'estabilitat que el poble necessita. Doncs que hi haurà molta dispersió de vot i que no hi haurà cap tipus de majoria. Suposo que s'hauran d'ajuntar dos o tres partits perquè la cosa serà complicada. Jo espero que tot vagi bé, que guanyi sobretot gent que vulgui fer coses pel poble. Bueno, nada, espero que salga el mejor partido y que todo el mundo venga a votar para mejorar la situación del pueblo y tal. Estas elecciones, pues a ver si cambiamos un poco los ayuntamientos porque están muy malamente. Suposo que habrá un canvi d'alcaldia, més o menys. Bueno, suposo, no sé. Ja veurem, depèn dels vots i depèn com vagi la cosa, però jo crec que fa falta un canvi. Crec que és una mica que és independent de les persones que ho portin, perquè aquest poble ja porta molts anys que està molt ben cuidat i molt bé. Doncs suposo que un canvi important, que hi hagi més pactes, més joc polític, per dir-ho així, menys majories absolutes. Jo, a mi m'agradaria que no continués el que hi ha ara, perquè són molts anys i penso que ha d'haver-hi un canvi, però no ho tinc clar, la veritat és que no tinc res clar. Bé, doncs, com dèiem, aquesta era la nostra petita enquesta que hem fet a peu d'urna, diguem-ne, i ara volem tornar una mica abans que comencin a arribar les primeres dades sobre aquesta enquesta dels instituts, on abans comentàvem que donava aquesta victòria a Esquerra Republicana de Catalunya. Anem a veure, doncs, què passava, què ha passat tradicionalment amb aquesta enquesta dels instituts per comprovar una mica la fiabilitat que ha tingut. Aquí podem veure com a l'última enquesta, les del 2011, fixeu-vos doncs, que aquests van ser amb color vermell, tenim els resultats que vaticinaven aquesta enquesta, i amb color groc els resultats finals que hi va haver. Com podeu veure, la van encertar bastant, amb pràcticament l'única diferència doncs, d'algun regidor que, per exemple, en el cas de Gent pel Canvi, no apareixia tampoc en aquella ocasió i que finalment va entrar a l'Ajuntament. Per tant, Jordi Abad segurament confia en que aquest fet es repeteixi, no? Que doncs, tot i que l'enquesta no li dona representació, finalment va aconseguir. Una altra cosa que va passar amb l'enquesta dels instituts és aquesta petita variació amb la CUP, amb el Partit dels Socialistes, i crec que encara podem veure un altre gràfic on veurem efectivament doncs, el que va passar l'any 2007, on, com podeu veure aquí la comparativa entre l'enquesta dels instituts amb color vermell i els resultats que finalment hi va haver en color groc, pràcticament el 2007 la van clavar, amb l'única diferència que li van atorgar un regidor menys a Convergència i Unió i un més al Partit dels Socialistes. La resta, com podeu veure, els d'Esquerra, Iniciativa, Partit Popular, la CUP i, Gent pel Canvi, que aleshores no participava, doncs la van clavar. Per tant, la fiabilitat d'aquesta enquesta sembla que bé, no, en principi no acostuma a diferenciar-se molt de la realitat. No, no fa masses dies, aquesta setmana, l'Àlex Letossa, director de l'Institut Raspall, va estar en una entrevista en directe amb la Mònica Terribas a Catalunya Ràdio i comentava precisament que el procediment de l'elaboració de l'enquesta, el treball que es fa amb l'alumnat per part dels professors de matemàtiques, i els resultats, l'històric dels resultats, donen com a fiable, però és que sembla que realment és una mostra molt, molt, molt vàlida i que han trobat, diguem-ne, una població molt adequada per tenir aquests resultats amb aquesta alta fiabilitat. Dir-te que, seguint els debats que hi ha hagut en aquest període per Ràdio Televisió Cardedeu, que ha fet tant Política de Cafè com el debat que es va fer en el CQK el dijous, Jordi Abad certament va esperar que les enquestes s'equivoquessin una miqueta i que ell pogués tenir una mica més de votants per poder tenir ell la seva posició com a regidor en el nostre ajuntament. I el que l'Enric Oliver, que en principi sembla que surt com a candidat amb la força més votada, també va posar una mica reserves de dir, bé, tot s'ha de guanyar i tot s'ha d'arribar a veure què passa el dia 24. Igualment per la Calamanda, no? Em sembla que en principi perdria una posició, però bé, estem esperant a les dades que ens han d'arribar d'aquí molt poquet.
De moment, el que sí que podem confirmar és que la participació ha estat molt elevada i això sempre és una bona notícia perquè doncs, en diversos àmbits i també a Televisió Cardedeu sempre animem a tothom a exercir el seu dret a vot, sobretot en aquestes eleccions municipals en què doncs, és important escollir els nostres representants, els que han de regir el destí del nostre municipi per als pròxims 4 anys. Em sembla, companys, em dieu que tenim algunes noves dades o em podeu confirmar? Tenim? Sí, doncs podem veure una mica l'evolució dels resultats. Jo tinc una informació bona que m'acaba d'arribar per Twitter de la Núria Busquet, que me diu el primer recompte del mil·lenari de la CUP Cardedeu, evidentment amb l'etiqueta 24M Cardedeu, sí, recordem, sense això sí. Que vulgui ser dades oficials ni bé. El primer recompte que estem fent per part de tota la gent del nostre equip, però certament la primera posició seria Esquerra Republicana amb 17, CUP amb 12, Convergència amb 7, el PSC amb 5, Gent pel Canvi 3 i el PP 1, Blanc 6 i Nuls 1. Esperarem què passa, sí. Doncs, que es confirmi aquesta informació en quan arribin el recompte dels 50 primers vots que ens oferiran els nostres col·laboradors desplaçats als diferents col·legis electorals. De moment, doncs, com us dèiem, sí que podem veure una mica quin ha estat l'històric de la participació a les eleccions municipals. Tenim dades des del 1987, on podem veure que la participació en aquests comicis del 1987 va ser, doncs, com sembla, la més alta de la democràcia, o com a mínim des que tenim aquestes dades. S'ha mantingut, d'alguna manera, bé, la participació, doncs, com veieu, és aquesta línia vermella, en què s'ha mantingut més o menys estable, amb algunes puntes, l'entorn, doncs, això, entre el 50 i el 60%, mentre que l'abstenció s'ha incrementat doncs en unes xifres del 20% inicialment, han anat pujant fins al 40%. Per tant, s'ha mantingut una mica la participació, ha incrementat l'abstenció. Això s'explica, doncs, en part, pel fet que la població i el cens electoral a Cardedeu, lògicament, des del 1987 s'ha incrementat i, per tant, doncs, hi havia més cens electoral, més votants i, doncs, com podeu veure en aquesta gràfica, participació, abans ho hem comentat, en les anteriors eleccions, des de l'any 2003, doncs el 2007 i el 2011, va anar baixant paulatinament, mentre que, com dèiem fa una estona, doncs la participació enguany ha estat molt més alta. De seguida confirmarem, doncs, les dades finals de participació per comprovar, doncs, fins a quin punt s'ha produït aquest increment de la participació, com dèiem, que sembla d'entrada que és bastant un increment força més alt del que ha estat la mitjana al nostre país. Bé, no sé si tenim els nostres companys a punt, doncs estem esperant amb candeletes aquestes dades. En alguns casos, doncs, arriben de seguida. Avui s'estan fent depregar una miqueta les dades de participació i el recompte d'aquests 50 primers vots. Esperem que arribin i que els puguem oferir de seguida. De moment hem pogut repassar, doncs, aquesta enquesta dels instituts, en què, insistim, la victòria la donaven, hi hauria, diguem-ne, dues, sobretot una notícia important sobre aquesta dels instituts, que és la presumpta, hem de dir de moment, victòria, segons aquest sondeig, per Esquerra Republicana, que passaria de ser l'última força amb representació a l'Ajuntament a ser la primera. Per tant, sens dubte, això és notícia i, si es confirma, doncs seria un augment realment espectacular. No sé, Xela, si podríem fer alguna valoració de, si això es confirma, a què podria ser degut. No sé, a veure, d'entrada, del 2007 al 2014, el 2011 ja van baixar amb 10 punts. Per tant, potser estan intentant recuperar des de la posició que tenien el 2007. És evident que estem vivint un procés nacional i estan mobilitzant tota la població a votar, i segurament Esquerra representa també, en el paper que està fent a nivell del Parlament de Catalunya, doncs representa segurament molts anhels de ciutadans de Cardedeu que puguin sentir-se molt identificats amb aquest procés nacional.
Dit això, també sabem que hi ha votants molt fidels pel PP o votants molt fidels per la Calamanda, per la llista que encapçala aquest any, tot i que ha renovat gran part del seu equip. Per tant, jo crec que hem d'esperar una miqueta més. A veure si ens passen els companys. I, sisplau, ara ja són les 8, ja han passat les 8. Deixeu-la de pressa. A veure, que els partits podeu piular, doneu-nos una mica d'impressions. Aquí tenim una mica de repiulades que ens ha fet la CUP del que ens ha explicat la Núria Busquet, però estaria bé, no? Expliqueu-nos des de cada partit com ho heu viscut, quines expectatives teniu, no cal que sigui el cap de llista que ens ho digui, però envieu-nos una foto de com esteu, què feu. Recordem aquest hashtag 24MCardedeu, amb el que podeu piular per opinar sobre tot el que anem explicant aquí. També us hem de recordar que avui aquesta emissió especial de la nit electoral la podeu seguir en directe a través d'internet des de qualsevol punt del món, a través de la nostra web, www.rtbc.cat. Aquí podreu estar informats tot el que vagi passant i estem ja arribant, estem esperant que arribin aquestes primeres dades. El que sí que tenim ara ja és la primera dada definitiva, que és la de la participació, que efectivament doncs, ja ens ha arribat aquesta dada definitiva on podem veure que efectivament la participació ha patit un increment notable, ha estat d'un 63%, per tant un 37% d'abstenció, però sens dubte les dades de participació doncs, és evident que aquest increment doncs és molt important, un 63%. Anem a veure com s'ha repartit aquesta participació pels diferents col·legis electorals. En primer lloc, doncs, veiem com el mil·lenari la participació ha estat del 56%, una mica menys, diguem-ne, una participació per sota de la mitjana, mentre que a la Tèxtil Rase i a l'Ajuntament, que són, recordem, els dos col·legis electorals amb més meses, amb més nombre d'electors, la participació en percentatge ha estat d'un 66%. Per tant, realment una participació molt alta que s'ha confirmat doncs, fa uns moments. Insistim, aquestes són les primeres dades, ara ja definitives, oficials, de la participació a Cardedeu per col·legis, com vèiem, 56% al mil·lenari, 66% a la Tèxtil Rase i 66% també al col·legi electoral que hi ha instal·lat a l'Ajuntament. Per tant, es confirma la notícia, la participació ha estat molt alta i veurem doncs, què és el que significa això i si és que afavoreix a uns partits més que a altres. De seguida doncs, esperem poder tenir aquestes dades dels 50 primers vots, esperem que arribin en qualsevol moment i puguem ja començar a fer una mica allò, Txela, política ficció del que pot passar, no? Perquè tenim l'enquesta, però evidentment aquests 50 primers vots ja són una primera referència, evidentment molt testimonial, però que en qualsevol cas és una referència. I tant que sí. Bé, tenim també una mica d'indicatius, perquè al llarg dels debats que s'han fet hi ha alguns dels candidats. Evidentment, sembla que els vots quedaran repartits, s'haurà de o governar en minoria o s'haurà de buscar alguns pactes. I ja sabem que algun dels candidats ja ha mostrat simpaties o ha determinat que amb alguns dels partits està segur que no pactarà. Per tant, sí, tan bon punt rebem aquestes dades, ja podrem començar a fer una mica de sumatoris, de quins partits poden anar junts, segons el que han comentat, els números que ens diuen. I bé, intentarem portar-vos tota la informació puntualment. Molt bé, veiem ara aquí aquesta comparativa de la participació en les anteriors eleccions. Veiem com efectivament l'increment és absolutament espectacular perquè doncs, el 2007 estàvem amb una participació del 58%, va baixar fins al 54% a l'any 2011 i per tant estem parlant ara d'un increment doncs, realment molt important de pràcticament bé, de 9 punts, pràcticament 10 punts d'increment en la participació, per tant d'un 54% a un 63%, sens dubte és un increment molt notable. Per tant, doncs, com dèiem al principi, una boníssima notícia, perquè això vol dir que els cardedeuencs estem realment interessats en el que passa al nostre poble i en qui creiem, qui considerem doncs, que ha de prendre les decisions pels pròxims 4 anys. Sens dubte es preveu, a més, segons aquestes enquestes, un mandat realment interessant a nivell doncs, de que no sembla que hi hagi cap majoria absoluta ni cap pacte, diguem-ne,
molt clar. Per tant, haurem d'esperar què passa. A mi m'agradaria també creure que realment tots els candidats han fet una campanya molt bona, que tothom ha mobilitzat el seu electorat i ha intentat arribar molt més enllà del seu electorat, i potser això no només el tema del procés nacional, potser això també pot justificar que els cardedeuencs hagin vist que potser la legislatura anterior hi ha hagut algunes actuacions que han agradat o que han desagradat i que han fet que la gent es posicionés, i gràcies a la campanya que han fet tots els nostres candidats, molt més activa tant a les xarxes com a nivell de carrer, amb berenars, amb trobades, convidant, segurament que fins a última hora, quan es va inaugurar la fira el divendres, es va aprofitar fins a les 12 del vespre, doncs, per esgarrapar aquells últims votants, doncs segurament tot això haurà incidit en aquest grau de participació tan elevat que, tal com comentes, és molt bona notícia, perquè volem gent que s'impliqui, no?, amb el que fem. És una política que ens afecta directament, que estem parlant dels nostres barris, de la nostra gent, de gent que segurament coneguem o coneixem indirectament, però bastant properament, i que estarà prenent decisions per tot Cardedeu. Bé, doncs veurem què passa amb tot plegat. El que sí que has fet també, Txela, ha sigut fer un seguiment d'aquesta campanya a les xarxes socials, que sens dubte, ja ho sabem, a les últimes o en anteriors comicis electorals, tant a nivell local com nacional i estatal, és evident que les xarxes socials han jugat un pes important, i la Txela, doncs, a la nostra web ho podeu recuperar a www.rtbc.cat, on us hem anat posant tota la informació sobre les eleccions municipals, sobre la campanya electoral, i també, doncs, on la Txela ha pogut fer alguns articles on analitzava aquesta campanya 2.0, diguem-ne. Sí, el primer article vam analitzar en quines xarxes es mou més tots els candidats, i definitivament està a Twitter. Tot i que Facebook també és bastant actiu, però els que sapigueu de les xarxes, fer un seguiment de l'abast de Facebook és molt més difícil que no en el cas de Twitter. I tots els nostres candidats tenen comptes a Twitter. En el cas de Convergència i Unió, sabreu que també treballen o han estat treballant amb el compte que es diu Amb tu per tu. Per tant, això han fet una mica l'estratègia de difondre a través de diferents canals, i segurament els ja esperem, doncs, que els hi hagi portat bons resultats. Amb un segon article vam fer una anàlisi de com va ser l'enganxada de cartells digital. Tots sabem que la campanya arrenca en el moment que veiem a tots els candidats enganxant els cartells o fent-se la primera foto d'inici de campanya. Doncs vam analitzar com era aquesta campanya, des de candidats que reproduïn exactament el cartell que hi havia en el carrer, en el cartell directament penjat a la xarxa, però, per exemple, el PSC, la primera penjada que va fer va ser d'un sopar en el Facebook, va parlar, doncs, del sopar que va fer amb tot l'equip per iniciar la campanya, que em va semblar molt, molt adient, no?, com agraint que és un treball de tot un equip, encara que hi hagi una persona que encapçala la llista. En el cas de Convergència, doncs, ens van ensenyar el seu autobús de campanya o ens van ensenyar algunes fotos. La gent, pel canvi, van fer una foto d'un que enganxava el cartell. Per tant, era una mica curiós de seguir, no?, els que feien ben bé la reproducció del cartell digital i els que ja explicaven una mica més de la història de les persones que hi ha darrere dels cartells. En un tercer article vam analitzar quins eren els hashtags que es feien servir més, des de quins són els hashtags o quines són les paraules que hi ha en la descripció dels nostres candidats, i està clar que era Cardedeu, i llavors també vam analitzar amb quines hashtags o quines etiquetes piulen més els nostres candidats. I, evidentment, també sortia Cardedeu. Llavors, a partir d'allà hi havia bastanta varietat. I vam analitzar, evidentment, el Política de Cafè, quines persones van piular més. Curiosament, a part de tres persones a nivell individual, que van ser l'Albert, la Txela i el senyor Escarlata, que en Joan Anton, doncs vam tenir la CUP i l'Esquerra Republicana, que van ser els partits que van piular més amb l'etiqueta Política de Cafè, tot i que també va haver-hi gent de les llistes que també van afegir cullerada, que és el bonic de Twitter, no?, que tothom pugui dir-hi la seva. I en l'últim article ja vam fer una mica el rànquing de Twitter. Aquest era una mica més difícil de fer, no?, perquè posàvem, doncs, quines llistes són les que, o quins comptes de Twitter han arribat més lluny, doncs, quina posició tenen en quant a seguidors. I la veritat és que el rànquing de Twitter l'encatçalava l'equip de l'Enric Oliver i el compte d'Esquerra Republicana.
de Cardedeu. Dit això, bé, també cal valorar si com més es piula, més vots s'obtenen o no té per què. I aquí vull donar gràcies al Víctor Pàmies, que en va donar unes quantes piulades, que la primera de l'article és qui més piula, té més qui piula que no qui xiula, o al revés, o té més qui xiula que no qui piula. I al final vam acabar dient, no diré ni piu ni piular, perquè no ens mullarem a veure de què passarà un cop la gent ha fet tota aquesta activitat a Twitter. Segurament han arribat a molts dels seus seguidors i han tingut una bona difusió. Bé, doncs gràcies, Xela, per aquesta anàlisi de la campanya 2.0, que podeu trobar més detallada al nostre web, www.rtbc.cat, i ara mateix estem veient uns gràfics sobreimpressionats, que, companys, si em podeu confirmar què són exactament. Molt bé, doncs sembla que de seguida intentarem aconseguir les dades una mica més clares. De moment, això que estem veient, us ho explico perquè potser no ho esteu entenent, veieu que ara s'acaba de moure, això és una cosa molt complicada de fer, però que gràcies als nostres companys de realització i al Guillem Mitjà, us estem oferint un gràfic a temps real. Per tant, així que els nostres companys, que són al col·legi, els col·legis electorals, introdueixen dades, això s'actualitza automàticament, veieu aquest formatget. Això que estem veient ara són les dades dels 50 primers vots de les meses. Encara no els tenim tots, però podeu veure com, efectivament, s'està a punt de completar aquests 50 primers vots de totes les meses, que ens serviran com una primera referència. Si ho podeu tornar a posar, companys, si és possible, m'agradaria repassar-ho breument, perquè veieu com, efectivament, aquestes columnes, insistim, això encara és molt poc fiable, evidentment, perquè tot just no són encara ni els 50 primers vots de totes les meses, però sí que el que indiquen les primeres dades que estem rebent és aquesta victòria d'Esquerra Republicana. De moment, han arribat moltes, s'han recomptat en aquestes primeres 50 butlletes, moltes també de la CUP, que figura com a segona força, seguida de Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes, finalment Gent pel Canvi i el Partit Popular, que seria l'últim. Insistim. Encara no són dades de tot el recompte de les 50 primeres butlletes de cada urna, que és el que fem, fer un petit recompte de les 50 primeres, intentant que això sigui una petita referència, però en qualsevol cas, quan ho tinguem, que aquesta vegada s'està endarrerint una mica, esperarem que apareguin i que us les puguem comentar. Mentrestant, nosaltres ara anirem al nostre set d'entrevistes amb el Jordi Estorgó, que em sembla que ja té algun dels representants d'algun dels grups polítics per fer, no sé si una primera valoració, potser és molt precipitat, però en qualsevol cas segurament que sí, com a mínim una valoració pel que fa a la participació. No sé, Jordi, digue'm amb qui estàs i què ens explicarà. Bé, en aquests moments, ara mateix estic sol, però no patiu perquè d'aquí molt poca estona tindrem un dels representants polítics d'Esquerra Republicana, que en aquestes primeres 50 paperetes semblaria que seria la força més votada, de fet, en aquestes 50 primeres paperetes de les meses electorals ho és. Tindrem d'aquí molt poca estona Joan Masferrer d'Esquerra Republicana, però ara anem, si us sembla, a veure les imatges del tancament de la recompte de les 50 primeres paperetes de la Tèxtil Rasa. Veiem-ho. Continuem amb la Tèxtil Rasa i ja s'ha fet el recompte dels 50 primers vots d'aquesta mesa que veieu aquí, bastant representativa del que és el barri de l'Estalvi, perquè agafa la part de la plaça Joan Alsina, carrer Granollers, carrer Barcelona, Àvila, etcètera, una zona de bastanta població a Cardedeu. I aquests són els resultats. Vots nuls, n'hi ha hagut dos, el PP han tingut un vot, Convergència i Unió 3, Gent pel Canvi 7, la CUP 12, els socialistes PSC 12 i Esquerra Republicana 16 vots. Això ha sigut a la Tèxtil Rasa, recordem, els primers 50 vots. Va, Joan Masferrer. Doncs ara sí que ja... Ara sí que tenim el Jordi amb el Joan Masferrer. Endavant, Jordi. Esquerra Republicana en aquestes eleccions, en Joan Masferrer. Bona nit, Joan. Bona nit.
En aquestes primeres 50 butlletes de les meses, repassem per als que fa un ratet no estàveu mirant la televisió o us heu perdut una mica. En aquestes primeres 50 butlletes, que són en total unes 300, hi hauria en primera posició Esquerra Republicana, 89, això estem dient, sobre les 300, Convergència i Unió amb 59, seguida del Partit dels Socialistes de Catalunya amb 30, la CUP 85, abans del Partit dels Socialistes i de Convergència i Unió, perdoneu, el Partit dels Socialistes 30, Gent pel Canvi 16, Partit Popular 7 i llavors hi hauria els vots en blanc i nul. Per tant, l'ordre de més a menys seria Esquerra Republicana, Candidatura d'Unitat Popular, Convergència i Unió, PSC, Gent pel Canvi i PP. Amb aquestes primeres dades, molt encara doncs, al principi d'aquest recompte, molt provisionals, sembla que seríeu la força, de moment, amb més empenta. Sembla, sí. De totes maneres, si estàs parlant de 300 paperetes, hi ha un 1% sí. de sobre el total, gairebé només de diferència, no? 3 o 4 vots amb respecte a la CUP, però en tot cas això reafirma encara més la possibilitat o la voluntat de canvi, no? Això pràcticament sí que amb aquest mostreig, no, de les primeres paperetes està demostrat, hi ha una voluntat de canvi i aquesta voluntat de canvi passa per Esquerra i passa també per la CUP. Llavors ens queda una horeta una mica per saber els números reals, però quasi doncs ja es veu claríssim doncs aquesta voluntat o aquesta tendència. Una de les, no sé si pots dir-ho, però un dels temors potser que tenia Esquerra Republicana és que la CUP va agafar una forta embranzida fa 4 anys, uh-huh. quan Esquerra Republicana passava per un moment més de ballada, diguem-ne, del suport electoral, però en aquestes primeres dades no semblaria que l'augment d'un partit i de l'altre vagi en contra d'Esquerra Republicana. O sigui, l'augment de la candidatura d'Unitat Popular sembla que pujaria, però no en detriment d'Esquerra Republicana. Bé, el resultat global està clar que no, però sí que amb Esquerra i amb la CUP hi ha una frontera molt clara de molta gent, doncs que molta la gent que em deia esto no sé si votar Esquerra o no sé si votar la CUP, no? Fins i tot gent que em deia, no, a casa ens ho hem partit, no? Una ha votat Esquerra i la parella ha votat la CUP, no? I per tant, doncs sí que hi ha, doncs, bueno, això el que et dic, no? Una frontera clara. En detriment, no, el resultat general és això, no? Per tant, encara fa més patent el que et deia abans, no? Que hi ha una voluntat de canvi important. Recordem que ara, clar, entre els dos sumàvem 3 regidors, no? I ara doncs, estem parlant de que aquests suport números ens donen un suport de... M'agradaria que em comentessis aquest augment de gairebé 9 punts respecte a la participació de fa 4 anys. Hem passat d'un 54% de participació a un 63%. Per què creieu que ha sigut això? Bueno, són moltes coses. Fa 4 anys tot el tema del procés nacional doncs, tampoc no estava... Prou feines doncs, anava a començar, no? A iniciar-se aquest procés i ara doncs, això ha activat a molta gent que també doncs, ha fet doncs, que es va veure doncs, amb les passades europees i es veu també ara doncs, que han votat a forces sobiranistes, segurament això ha mogut gent i el que et deia, i també doncs, portem... aquests 4 anys doncs, han estat durs, no? El pacte de CiU, PP i Gent pel Canvi primer i després de Convergència en minoria han estat prou durs per tothom doncs, perquè hagi fet doncs, que s'hagin activat la gent que volia un canvi i aquí s'està veient sobre els resultats. Preferiríeu un escenari en què la segona força és la CUP que en què sigui Convergència i Unió? Bueno, de moment encara no som la primera força. Posant en el cas, com deia l'Àlex fa una estona, en aquesta política ficció que fem sí. amb aquestes 300 butlletes que tenim ara mateix. A l'escenari que us agradaria, no, preferiríeu... No ho he parlat amb tothom, però jo prefereixo que Esquerra sigui la força més forta de l'Ajuntament i que la segona sigui la CUP. La CUP. No en tinc cap dubte. Molt bé, doncs seguirem. D'aquí una estona tornarem a tenir gent d'Esquerra Republicana, el vostre catallista, l'Enric Oliver, quan sigui més definitiu tot plegat, però en tot cas doncs seguim amb més dades. No sé si us han anat arribant més dades aquí en el plató de Televisió de Cardedeu, però de moment aquesta és la situació ara mateix amb una Esquerra Republicana de moment encapçalant aquest recompte de vots. Bé, doncs sí, Jordi, en breu tindrem ja finalment aquesta primera referència, aquestes dades definitives dels 50 primers vots de cada mesa, a excepció d'una mesa del mil·lenari en què el seu president no ha volgut donar aquesta dada. Sí, finalment sí, em confirmen que sí, que finalment semblava que estava ballant una mesa, per això estàvem trigant a donar aquestes dades dels 50 primers vots, però finalment, ara sí, podem tenir la primera referència, insistim,
testimonial. Són 50 butlletes de cadascuna de les urnes distribuïdes en els tres col·legis i, per tant, serà una primera referència, però insistim, no té per què ser la tendència. Però, en qualsevol cas, tenim aquestes dades i, per tant, ara mateix us les podem oferir. Anem a veure quin ha estat el resultat de l'escrutini d'aquestes 50 primeres butlletes, perquè ens donen informacions i dades bastant, bastant impactants. Aquí ho teniu. Segons aquest primer escrutini, 50 primers vots de cada urna, el guanyador d'aquestes eleccions seria Esquerra Republicana amb 5 regidors, els mateixos, atenció, que la CUP, veurem què passa, si això es confirma o no, 5 regidors, la CUP passaria a ser segona força política, la tercera seria en nombre de vots Convergència i Unió, que obtindria 3 regidors, quarta força política el Partit dels Socialistes de Catalunya, amb 3 regidors també, Gent pel Canvi, que al contrari del que deien les enquestes, entraria a l'Ajuntament amb aquest regidor, i el Partit Popular, que de moment figura amb 0, per tant, quedaria fora de l'Ajuntament. Hem de dir que això és pràcticament tradició en aquest cas del Partit Popular, que tenia 2 regidors i que l'enquesta dels instituts li donava 1. Ara veiem aquests 50 primers vots que en dona 0. Hem de dir que bé, això doncs, acostuma a passar. Normalment el Partit Popular es va incorporant a mesura que avança l'escrutini, però en qualsevol cas la sorpresa amb aquests 50 primers vots, insistim, això és molt testimonial, no hi podem donar tampoc molta fiabilitat, però no deixa de ser sorprenent que la CUP tingui aquest repunt molt per sobre del que deia, sí, del que deia aquesta enquesta. Sí, l'enquesta li donava a la CUP 2 regidors i aquí, segons aquests 50 primers vots, estem parlant de 5 i sí, ho passaria a ser la tercera força més votada, després d'haver estat la primera força més votada durant 2 legislatures. Per tant, i 3 regidors li representaria passar a menys de la meitat. Per tant, seria un canvi dràstic. Tot i això, que, tal com comentes, això són dades molt primerenques i sabeu que per la llei d'Hondt, amb tots els percentatges, no és que cada regidor tingui un cert número de vots específic, sinó que cada regidor té un percentatge dels vots a partir del primer percentatge i bé, és una mica complex, per tant no és que puguis dir 50 vots són un regidor, sinó que va tot en funció dels percentatges generals. Hem de saber que, clar, ha incrementat la participació, aquest any també, en aquest cas, el cens havia pujat amb més de 1.000 persones, per tant, tot això pot variar una mica el tarannà dels votants i com es reparteixin tots aquests percentatges en tots els regidors d'acord amb la llei d'Hondt. Bé, esperem que ara a poc ja vagin caient tots aquests resultats, tot aquest escrutini vagi avançant i us puguem anar doncs, informant del que va passant i anar veient quines són les tendències. Ara mateix, doncs, fa un moment hem pogut parlar amb el Joan Masferrer d'Esquerra Republicana, però ara, segons aquests 50 primers vots, hi ha uns altres protagonistes que són els membres de la candidatura d'Unitat Popular que ja estan al museu amb el nostre company Jordi Estorgó. És així, Jordi? Tinc aquí la Laia Muñoz, que és la número 2 d'aquesta candidatura d'Unitat Popular a Cardedeu. Bona nit, bona tarda. Bona tarda. Vosaltres, segons aquestes primeres dades que tenim, aquestes 50 primeres butlletes de totes les meses electorals, vosaltres estaríeu empatats amb 5 regidors amb Esquerra Republicana. D'entrada, la primera reacció de la candidatura d'Unitat Popular, quina és? Home, d'entrada la reacció és positiva, és molt bona, més tenint en compte la suposada enquesta de l'Institut de Cardedeu, no? Que ens en donava 2. Exacte, ens en donava 2, tot i que també tot s'ha d'agafar amb pinces. També és cert que bueno, 50, el recompte és molt provisional, poden canviar moltes coses, per tant estem una mica a l'expectativa encara. Sí que dona, de moment, un cert aire de canvi a l'Ajuntament. No sé si anirà doncs, més per Esquerra o més per la CUP, però de moment sí que veiem que Convergència i Unió, en aquest primer recompte, així com altres anys Convergència havia encapçalat doncs, aquests primers 50 vots, sembla que ara no ho fa. Vosaltres creieu que sí, que hi haurà un canvi, com a mínim, en aquest sentit? Insisteixo en que els 50 vots és tot molt orientatiu, creiem que sí, que, bueno, que poden canviar bastant els números. També és cert que aquí al centre pensàvem que Convergència, el resultat a partir d'aquests 50 primers vots serien més alts i no ho han estat tant com ens pensàvem. Per tant,
Bueno. O sigui, vosaltres que heu pogut veure que aquí en el centre, que majoritàriament de vegades era, si no, Merro, on Convergència i Unió tenia un suport més ampli, en aquest cas ha baixat. Vull dir, perquè sí, vosaltres quasi que teniu gairebé més informació. Sí, a la taula que jo estic, a la taula que estàvem aquí revisant una mica com anava el recompte de vots, si no recordo malament, ha estat la tercera força més votada a la taula, a la que jo estava, i en els 50 primers vots. I just quan he vingut cap aquí estaven comptant els vots de Convergència. Si en aquest escenari de 5-5 amb Esquerra Republicana de 5 regidors per cap, vosaltres quasi us veuríeu obligats a formar govern, no sé si amb ells o en solitari o com... I a partir de quan creieu que heu d'entrar a governar? Això, bueno, el Benet l'altre dia va respondre molt bé en funció dels resultats. Un cop ja estiguin tots els resultats, es faria evidentment una assemblea oberta on es decidiria, bueno, recollirien les opinions de tothom qui vingués a l'assemblea, es decidiria si s'han de fer pactes, si no s'han de fer pactes, com queda el resultat final. Vull dir que tot això es parlaria un cop sapiguem els resultats finals. O sigui, que no depèn del número, o sigui, si traieu més de 2, si en traieu més de 3, si en traieu més de 4, no? O sigui, depenent del final de tot decidireu. Exacte, sí. Molt bé, Laia, doncs esperarem a tenir d'aquí una estona tu o algun dels membres de la CUP per anar valorant aquests primers resultats encara molt provisionals d'aquestes 50 primeres butlletes. Moltes gràcies. A tu. Gràcies, Jordi. La veritat és que els primers resultats, aquests 50 primers vots de cada mesa s'han fet esperar, però les reaccions han estat, en canvi, molt més ràpides, perquè de seguida hem pogut parlar amb Joan Masferrer d'Esquerra Republicana i ara amb Laia Muñoz de la CUP, que aquests 50 primers vots, ara ho veiem aquí, doncs li donen un resultat magnífic a la CUP. La victòria d'Esquerra, no direm que era esperada, però en part sí, perquè l'enquesta dels instituts doncs ja li donava aquesta victòria, però la sorpresa, de moment, insistim, amb aquests 50 primers vots de cada mesa, és la segona posició de la CUP. Aquí estem veient els valors absoluts en vots, aproximadament més de 240 i escaig vots per part d'Esquerra Republicana, per sota doncs estaria la CUP, la tercera força, com comentàvem abans, amb número de vots seria Convergència i Unió, seguida del Partit dels Socialistes, que passaria a ser la quarta força política, cinquena seria Gent pel Canvi i el Partit Popular seria la sisena força a l'Ajuntament. Anem a veure ara com això es tradueix en percentatges de vot d'aquests 50 primers vots de les meses. Veiem doncs, en tant per cent que seria un 27, pràcticament un 28% dels vots per Esquerra Republicana. La CUP ha aconseguit en aquests 50 primers vots el 25% de les butlletes, mentre que, com dèiem, la tercera força és Convergència i Unió, però molt, molt just, eh? Veiem un 14,41% enfront un 13,93% del Partit dels Socialistes. Després vindria Gent pel Canvi amb el 7,5% dels vots i el Partit Popular que es quedaria amb el 3,67%, per això amb aquest 3,67% no podria entrar en representació a l'Ajuntament. Veiem que els vots en blanc han estat d'un 8,2%. Per tant, també un número de vots en blanc doncs mínimament remarcable. Anem a veure, recuperem aquesta gràfica que us ensenyàvem al principi. Segons aquests, si la tendència d'aquests 50 primers vots es mantingués, doncs el repartiment de regidors quedaria d'aquesta manera. 5 per Esquerra Republicana, 5 per la CUP, 3 per Convergència i Unió, 3 pel Partit dels Socialistes, 1 per Gent pel Canvi i cap pel Partit Popular. Anem a veure ara com s'ha repartit això per col·legis electorals. Aquí tenim el primer dels col·legis, l'Ajuntament, on efectivament podem veure amb número de vots doncs aquesta victòria d'Esquerra Republicana, seguida de la CUP aquí, a l'Ajuntament, on recordem vota majoritàriament la gent dels habitants del centre de Cardedeu, però també les persones que viuen doncs als afores, en els disseminats, que se'n diu, per tant, doncs, gent de fora del nucli urbà. Veiem que aquí la diferència entre Convergència i Unió i com a tercera força i el Partit dels Socialistes s'incrementa, que en el general és més estreta, però veiem com en el cas del Col·legi Electoral de l'Ajuntament
aquí hi hauria una diferència més gran entre Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes, i el que sí es mantindria és aquesta correlació de forces amb Gent pel Canvi i el Partit Popular. Anem a veure què passa a la Tèxtil Rase. La Tèxtil Rase, insistim, és el col·legi amb més meses, el col·legi amb més votants. Per tant, doncs, pot ser que doni xifres una mica diferents, on habitualment voten els veïns del barri de l'Estalvi, per exemple, i això veurem que pot tenir alguna transcendència. Com ho podeu comprovar, Esquerra Republicana segueix sent primera força en número de vots, la CUP és segona força. En aquest cas, veiem que s'inverteix la tendència de l'Ajuntament, on Convergència i Unió era la tercera força, aquí és el Partit dels Socialistes, i el que sí podem veure, per això us deia que aquí vota el barri de l'Estalvi, em sembla que he dit Poble Sec, volia dir l'Estalvi. No, ja ho has dit bé, ho has dit bé. Sí, doncs sí. El barri de l'Estalvi és on voten aquí a la Tèxtil Rase, i podem veure que la campanya que en el seu moment va fer Gent pel Canvi doncs en aquest barri, amb aquesta proposta del casal d'avis al barri de l'Estalvi, doncs té una resposta en aquests 50 primers vots com a mínim a la Tèxtil Rase, perquè veiem com incrementa substancialment el número de vots, i el Partit Popular que es quedaria doncs, amb aquesta sisena força política. Finalment, al Mil·lenari veiem que la situació varia també una mica, Esquerra segueix sent la força més votada, la CUP també en el Mil·lenari, en els 50 primers vots, és la segona força, el Partit dels Socialistes és la tercera, Convergència i Unió la quarta. Aquí sí, el Mil·lenari, doncs el Col·legi del Mil·lenari, el Partit Popular avança, passa per davant de Gent pel Canvi, que seria la sisena força. Per tant, Txela, veient això, quins són els pensaments que et venen al cap i què és el que creus que pot passar? Ja hem comentat aquesta sorpresa, que és aquest auge espectacular de la CUP, que veurem si es confirma o no. No sabem com podrà quedar l'Ajuntament, realment. Els això candidats estarà, van demostrar, sí, estava claríssim que per tot el que havia anat passant per la campanya, doncs semblava que Convergència i Unió tenia encara expectatives de poder seguir governant amb algun pacte. Ja va dir que amb el PP no tornaria a pactar, això va dir obertament la Calamanda Vila. Sembla que en aquest cas, si es compleixen aquesta trajectòria, aquesta dinàmica, Convergència sortiria del govern del nostre municipi. I aquí està ja una mica, si es confirma això, evidentment, si Esquerra governaria en minoria o Esquerra intentaria pactar amb Convergència i PSC, o quin pack s'hauria de fer aquí per arribar a fer una majoria. Atenció, Txela, perquè tenim, veieu aquest gràfic a temps real que us informàvem, aquest gràfic que es va actualitzant automàticament cada vegada que algun dels nostres col·laboradors afegeix part de l'escrutini. Veieu aquest a la part, en aquesta part de les imatges, veieu aquesta mena de circumferència que significa doncs, l'escrutini. Per tant, estem ja en el 25%, per tant, hi ha hagut un salt qualitatiu aquí dels 50 primers vots, ara ja estem al 25% escrutat, per tant, compte, perquè això ja són dades a tenir en compte, 25% escrutat, insistim, veiem doncs, en aquest primer gràfic, encara sense distribució de regidors, però sí que anem veient una mica el número de vots, es confirma, sembla que clarament, de moment, la victòria d'Esquerra Republicana en aquestes eleccions, i de moment la candidatura d'Unitat Popular que manté aquesta segona posició fins i tot a prop d'Esquerra Republicana. Per tant, la sorpresa de moment es continua confirmant. Insistim, home, 25% dels vots, el PSC és tercera força, exacte, Convergència i Unió és la quarta. Passa per sobre de Convergència i Unió, o sigui, els primers 50 vots ens donaven a Convergència i Unió en tercera posició, i segons aquest 25% que ja has escrutat de dades reals, ja tenim a Convergència en una quarta posició. A veure, la valoració aquí política, segurament haver els pactes que va fer Convergència i Unió en l'anterior legislatura li han passat factura, i haver acabat governant en minoria segurament també ha representat un desgast molt fort per la llista i pel consistori que governava la Calamanda Vila. Tot això és una valoració, doncs, que potser no sé si és certa, eh? Bé, de moment, parlant de valoracions, justament veiem el nostre company Jordi Esturgó, que està amb un representant de Convergència i Unió, concretament la seva número 2, Míriam Nogueres. Jordi, bona tarda, estem tenint ja les primeres reaccions.
i Unió. Bé, ara. Esquerra Republicana, primera força, Convergència i Unió passa del primer lloc en aquest primer 25% escrutat, del primer lloc al quart. Què ha passat? O què està passant? No sé, de moment esperem que s'acabi de fer tot el recompte, però bueno, d'entrada la gent ha parlat i la gent vol canvi. Està clar, llavors penso que el que ens toca és seguir pencant tots. Penso que gairebé tots els partits han fet una campanya brutal, tots hem posat totes les eines a sobre la taula, tots hem volgut explicar el nostre projecte i la gent està parlant. Veig també que guanya el bloc sobiranista, per tant penso que això és positiu. Però bueno, esperem a veure què passa. També després el tema dels pactes, tot això, Cardedeu té tradició pactista, veurem què passa. Però bueno, en general, escolta'm, ara parlàvem amb gent de la CUP, gent d'Esquerra, són brillants, vull dir, tenim gent molt bona, per tant, penso que ara ens toca pencar tots des d'un cantó o des de l'altre, seguir pencant i una mica, Cardedeu, si la cosa queda com està, vull dir, la gent ha parlat i la gent... Sí, ja us veieu, o sigui, ara mateix, en aquest escenari, us veieu ja no formant part ni de cap govern ni en pactes. Ah, no, jo, no, vull dir, no, és la primera vegada que em presento unes eleccions en una llista. Llavors no tinc ni idea com funciona perquè, això, després... Fem no, entenc, canvi, sembla que... entenc, o sigui, la gent ha parlat, ostres, la CUP i Esquerra han pujat moltíssim, Esquerra tenia un regidor, ara sí, estem sí. Parlant de té molts vots, a partir d'aquí, vull dir, llavors, és, sempre ho he dit des del principi de la campanya, que jo penso que això no va de partits, va de persones, i espero que les persones que governin siguin bona gent. Que... Ara mateix, quin seria l'escenari desitjable, veient com estan en la cosa? Per Convergència i Unió, quin seria l'escenari desitjable? Ara mateix, com està tot, mantenir, per exemple, una tercera posició, mantenir 3-4 regidors, ser la segona, què seria el desitjable ara mateix, veient com està anant tot plegat? La veritat és que no he seguit, acabo de veure-ho això. Home, jo espero que la cosa s'equilibri una miqueta. Espero i desitjo, no em facis dir regidors o número d'això. Sí, com a mínim, quedar per sobre el Partit Socialista, entenc. Home, a mi m'agradaria molt, sí, entenc que sí, perquè bàsicament, a part que defenso el meu projecte i això, és pel tema també del tema del sobiranisme. Creieu que un dels punts estrella del vostre programa, que era la Ronda Oest, que ha portat polèmica, sobretot en aquesta campanya, creieu que això us ha pogut passar a factura o segur, al revés? Segur. Sí, potser també hem de fer autocrítica, no s'ha sabut explicar, o també, vull dir, s'ha venut i tot, però jo continuo apostant per una ronda consensuada amb consulta i crec que pot beneficiar molt a Cardedeu, sobretot, i sempre ho he dit, a nivell industrial, i quan dic indústria no vull dir xemeneies, parlo també d'empreses tecnològiques i crec que allà tenim un parc ideal per fer créixer això, però bueno, és legítim voler això com voler els horts que proposa la CUP, per tant jo seguiria apostant per aquesta ronda i penso que quan l'expliques bé la gent et diu és cert, vull dir, ara ho hem vist amb la fira, tota la quantitat de cotxes que ens estan passant per aquí al centre, m'agradaria que els traguessin d'aquí, que no s'haguessin de menjar els fums dels meus fills, sí, m'encantaria. Per tant, creieu que el problema ha sigut més un error de comunicació, d'explicar el projecte en aquesta campanya? Ah, no, perquè, clar, nosaltres ho diem, ostres, gent que t'ha dit, per què ho heu tret, home, perquè no és que ho hàgim tret, és que la Diputació t'ha dit, escolta, Cardedeu, tens això, i nosaltres hem hagut d'explicar això a Cardedeu, i això s'ho trobarà el govern que entri si no som nosaltres, per tant, penso que és, per mi, és, quan parlem de transparència és això, aquest projecte, i entre nosaltres sabíem que ja d'entrada hi havia gent a favor, gent que no ho estava tant, però això s'havia d'explicar perquè era un projecte per Cardedeu, no era un projecte de CiU, era un projecte per Cardedeu. Molt bé, Míriam, moltes gràcies. A vosaltres. Per seguir, seguirem pendents dels resultats que aniran avançant, no sé si aniran amunt o avall, però anirem parlant-ho amb tots vosaltres. Ho anirem seguint. Gràcies a vosaltres. Doncs bé, ja ho veieu, aquesta primera reacció de Convergència i Unió amb aquest punt d'autocrítica que ja ens feia la Míriam Nogueres, i veurem com va avançant els resultats en aquesta nit, que de moment sembla que està sent bastant sorprenent per tots els partits. Bé, doncs a veure què és el que passa. De moment l'escrutini va avançant a bon ritme, de seguida que puguem doncs us informarem d'aquests resultats, però de moment és evident que la valoració
de Convergència i Unió, que seria d'entrada la gran castigada en aquestes eleccions, que perdria la meitat dels seus regidors. Dels 6 que tenia ara, podria passar 3 en funció de, insistim, de com avanci aquest recompte. Sí. Que de moment està ja, m'informen que està a vora el 47%. Per tant, quan tinguem 37. Dades del 47%, doncs us les ensenyarem i podrem començar ja a veure coses bastant, bastant aproximades del que pot passar. De moment sembla, abans que us puguem informar d'aquestes xifres, de moment tenim aquest gràfic a temps real, com veieu, del 47% escrutat, on es continua, de moment, mantenint la correlació de forces. Sembla que la tercera força política estarà molt disputat entre Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes, però sembla que amb un 47% escrutat, la victòria d'Esquerra Republicana és clara. És clara, i també tenim bastant clar el que havies comentat al principi, que ja tenim aquí un primer regidor del PP. Sí, efectivament, normalment en el recompte, no sabem explicar-vos el motiu, però sí que tradicionalment el regidor del Partit Popular acaba entrant tard. En les anteriors eleccions va entrar un segon, veurem què passa, si manté aquest segon regidor, o com deien les enquestes, en perd un. El que també sembla és que ara ja amb aquest 47% escrutat sí que es confirma, com dèiem, la victòria d'Esquerra, que passaria a 5 regidors. Es modula una mica la correlació de forces, com deien, i el repartiment de regidors, que doncs, promet emocions fortes, perquè ara mateix Esquerra Republicana, amb aquest 47% escrutat, tindria 5 regidors, com dèiem. La CUP seria la segona força. De moment, amb el 47% escrutat, la CUP manté, diguem-ne, el bon ritme que havia mostrat a l'inici. Però i també baixa, eh? També baixa a 4. Baixa a 4 regidors, dos més dels que té ara. Per tant, en qualsevol dels casos seria un gran èxit, perquè doblarien el número de regidors. La tercera força, insistim, doncs estarà molt, molt ajustat entre Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes, que ara mateix, doncs, com veiem en aquest gràfic a temps real, dona la tercera força a Convergència i Unió amb 3 regidors, els mateixos que el Partit dels Socialistes. Gent pel Canvi, que mantindria Jordi Abad a l'Ajuntament, i com comentàvem també, doncs, aquests regidors que es van començant a repartir, doncs ja comença, doncs el Partit Popular ja sembla que consolida aquest regidor, que seria Jaume Gelada, i faltaria veure, doncs, no sembla a priori que l'hagi de perdre, però faltaria veure què passa, i en tot cas, si perd el segon regidor que tenia fins ara, com deien les enquestes. Bé, no sé, companys, si tenim... Estem a punt de... Perdó? Ah, molt bé, gràcies. Doncs sembla que aviat tindrem més protagonistes. Hem parlat ja amb Esquerra Republicana, que sembla, tot apunta que efectivament guanyarà còmodament, a més aquestes eleccions. Hem parlat també amb una representant de la candidatura d'Unitat Popular, que s'està confirmant com segona força, en tot just la tercera contesa electoral a la que participa. Hem parlat també amb Convergència i Unió, que ara mateix sembla que es col·loca com a tercera força i seria la més castigada. Sens dubte, doncs, Míriam Nogueres ha analitzat alguns dels temes que poden haver-los castigat, a banda de l'evident i habitual, en aquests casos, desgast del govern, que perdria, doncs, 3 dels regidors. Per tant, una patacada molt important i, en principi, els pitjors resultats, si es confirmen, de Convergència i Unió en unes eleccions municipals des de la democràcia. Per tant, vegem ara què és el que passa amb qui sembla que serà la quarta força política, de moment amb pràcticament la meitat de l'escrutini fet, que és el Partit dels Socialistes de Catalunya. Per tant, aquesta reacció que ja ens espera al Museu Arxiu Tomàs Balvei amb el nostre company Jordi Esturgó. Estem amb en Josep Quesada, número 3 de la llista del Partit dels Socialistes de Catalunya, aquí a Cardedeu. Bona nit, Josep. Bona nit. Partit dels Socialistes, fa una estona éreu la tercera força, amb 3 regidors. Ara sembla que Convergència, en nombre de vots, us va per davant en aquesta tercera plaça. Com valoreu passar de 4 a 3 regidors? Bueno, en principi la nostra avaluació és positiva, tenint en compte tot el que ens ha passat al PSC aquí a nivell municipal i la dificultat que hem tingut de muntar la llista i el poc temps que hem tingut per preparar-ho tot. Passar de 4 a 3 tampoc ens suposa un gran daltabaix.
jo crec que el resultat és positiu. Si vosaltres ja compreu aquest resultat, us semblaria bé quedar-vos amb aquests tres? Home, ens agradaria pujar més, però jo crec que tal com estan les coses difícilment podrem pujar més. Tres és un bon... Per nosaltres creiem que és un bon número de regidors. I com valoreu que Esquerra Republicana passi d'un, de moment, d'un a cinc al voltant de cinc i la CUP passi de tenir la dos a tenir la quatre, a multiplicar per dos els seus resultats? Bueno, jo crec que... Com es pot llegir això? Jo crec que aquí hi ha un... s'està produint un canvi de tendència en aquí en el municipi de Cardedeu. Fins ara tenia la majoria Convergència i jo crec que amb aquestes eleccions s'ha vist clarament que hi ha un bon canvi. D'Esquerra no ens sorprèn, perquè tot i que tenia un, en anteriors eleccions havia tret quatre regidors, per l'anterior havia baixat a un, i de CUP penso que, bueno, han fet una bona, jo crec que han fet una molt bona campanya, s'ha mogut molt bé i el resultat ha estat aquest. Us ha beneficiat que el col·lectiu Entesa per Cardedeu, el partit que ja es va fundar però que finalment no va concórrer a les eleccions, que va abandonar doncs, unes setmanes abans de començar la campanya electoral, això us ha beneficiat? Us ha salvat una mica els mobles? Pues la veritat és que no ho sé si ens ha salvat els mobles, la veritat és que tot aquest vot que podia anar cap a Iniciativa, imagino que una part anar cap a nosaltres i altra part suposo que haurà anat cap a la CUP. No sé en quin percentatge, la veritat és que no ho sé, la veritat és que... En aquest escenari en què vosaltres us quedeu amb tres regidors, mm-hmm, vosaltres tantejaríeu una entrada al govern amb Esquerra Republicana si aquests són els resultats finals? Bueno, jo penso que el nostre cap en el debat de que vam tenir a Telecardedeu el dijous passat, jo penso que hi va dir que bueno, s'hauria de mirar quin és el programa dels dos partits i ja estaria per un govern d'esquerres, però això no vol dir res. Ara s'hauria de parlar i aviam què es pacta a nivell de programa. 9 punts més de participació respecte a fa 4 anys. S'ha passat del 54 al 63%. Sí. I sembla que aquesta participació no ha sigut precisament del Partit dels Socialistes, ni del Partit Popular, ni del Partit Socialista, ni del Popular, és a dir, que ha anat directament a partits sobiranistes. Sí, home, primer ens hem de felicitar per la gran participació que hi ha hagut. No pots més respecte a les últimes eleccions, és un percentatge molt elevat i ens hem de felicitar per això. Sembla ser que ha sigut així. El vot majoritàriament ha anat cap a les forces nacionalistes. La postura del PSC al llarg de tot aquest temps segurament ha anat canviant i això ens ha anat a la nostra compte. Molt bé, Josep, doncs moltes gràcies per ser aquí. Seguirem pendents dels resultats amb els socialistes i amb la resta de partits i nosaltres ens quedem amb aquest missatge doncs, de certa tranquil·litat. Podem veure des del Partit dels Socialistes en què veuen que de 4 han passat a 3 però que la cosa hauria pogut anar molt pitjor com els hi està anant. Bé, doncs això és una nit electoral, uns que guanyen, els altres que perden i evidentment no hi ha res decidit fins que no s'acabi l'escrutini. Per cert, que hem de dir que abans us hem parlat de dades a temps real del 47% dels vots, hem de dir que era el 37 en aquell moment, val? En aquell moment era el 37, però ara sí que us oferirem gràfics, dades amb el 50% escrutat, per tant, les estan preparant, ja veieu que això doncs, és molta feina, és tècnicament molt complicat, tenim un munt de gent aquí als nostres estudis intentant passar totes aquestes dades que ens arriben des dels col·legis electorals en gràfics, però ara sí que podrem ja parlar de seguida de dades al 50% escrutat, us oferirem els vots, els tant percents i la distribució de regidors, i així que ho tinguem a punt, sí, companys? És així, companys? Sí? Hola? Gràcies, sí? 50%? Molt bé, doncs mirem ara aquí el 50% escrutat. Doncs com dèiem, es confirma aquesta victòria d'Esquerra Republicana, 917 vots, segona força política a la candidatura d'Unitat Popular amb 723, per tant, doncs, es va confirmant aquesta sorpresa que ningú vaticinava, podem dir, d'aquesta segona força política, la CUP. Continuem, la tercera força, ja veieu que està molt, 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 molt ajustat, són 500 vots per el Partit dels Socialistes de Catalunya, 497 per Convergència i Unió,
271 per Gent pel Canvi i 235 pel Partit Popular. Per tant, ja veieu que la cinquena, sisena força també està molt disputat amb aquests 36 vots de diferència. Insistim, amb el 50% escrutat. Per tant, això ja són dades molt a tenir en compte, ja marquen clarament una tendència. Veiem també el número de vots en blanc, que és de 82. Ara veiem això com es tradueix en tants per cent. Veiem que amb Esquerra Republicana obtindria el 29% dels sufragis, la candidatura d'Unitat Popular el 22%, el Partit dels Socialistes el 15%, abans vindria Convergència i Unió amb el 17% dels vots, el Partit dels Socialistes amb el 15%, després vindria Gent pel Canvi amb el 8% dels vots i el Partit Popular amb el 7%, un 5% serien vots en blanc. Anem a veure com es tradueix finalment això en la distribució de regidors. Amb el 50% escrutat, veiem com Esquerra Republicana obtindria 5 regidors, la CUP n'obtindria 4, i atenció, perquè això sumen 9. Sí. I per tant, doncs, podria ser una opció de pacte d'aquestes dues forces que en principi sembla que tenen certes coses en comú. Ja veurem què passa, no ens podem avançar tant, però de moment Esquerra Republicana i la CUP sumarien aquests 9 regidors necessaris per formar govern, si fos el cas. El partit de Convergència i Unió obtindria 3 regidors, el Partit dels Socialistes perdria també un regidor i es quedaria amb 3, Gent pel Canvi mantindria el seu regidor i el Partit Popular, que passaria de 2 regidors a tan sols un. Em sembla que podem tenir ja més reaccions al Museu de Cardedeu amb el nostre company Jordi Estorgó. Hem parlat primer amb Esquerra Republicana, pràcticament ha anat així, els hem fet gairebé per ordre. Esquerra Republicana, que es confirma de moment com a guanyadora d'aquestes eleccions. Hem parlat abans que això fos notícia amb el Joan Masferrer, hem parlat amb la gent de la CUP, hem parlat amb la gent de Convergència i Unió, amb el Partit dels Socialistes, i ara és torn, Jordi, si no m'equivoco, de parlar amb Gent pel Canvi. Efectivament, estem amb Raül Rodeles, número 2 de la candidatura de Gent pel Canvi a Cardedeu. Bona nit, bona nit, Raül. Manteniu el regidor que teniu fins ara. És una bona notícia, esperàveu que fossin 2. Com valoreu de moment aquests primers resultats amb gairebé el 50% escrutat? Bueno, els tenim que valorar positivament. Tenim un regidor, el mantindrem, en un principi per les taules com van tancant i les informacions que ens estan passant als nostres companys dintre d'equip. Ens hauria agradat lliscar el 2, creiem que en funció dels vots que tinguin els altres potser podíem arribar a tocar aquest 2, però bueno, consolidar el regidor que tenim vol dir que bueno, doncs la gent sap el que hem fet i segueix apostant per nosaltres. Sembla que hi ha hagut, de moment, està havent un canvi en l'ordre de les forces polítiques que governaven fins ara a Cardedeu. Esquerra seria en primera posició, segona la CUP, i relegaria en tercera posició Convergència i Unió. Aquest canvi no ha anat precisament cap a vots per Gent pel Canvi, o sigui, no s'ha traduït les ganes de canvi en un vot per Gent pel Canvi. Per què creieu que ha passat això? Bueno, al moment el que estem vivint és un moviment molt fort de forces d'esquerra. Nosaltres som un partit petit dintre del que és el poble, ens treballem mitjans propis, amb la qual la difusió que fem és més complicada. S'ha de tenir en compte pues, tot el que és el panorama actual, les ganes que té la gent d'aquest tipus de moviment social que estan apretant molt fort. Bueno, la gent ho demostra a les urnes, des de la política municipal, i suposem pues, que ara les que venen també pues, que ho segueixin aquesta força. Nosaltres som del poble i seguirem treballant pel poble i anirem mica en mica i consolidant el que ja anem fent. Creieu que si no haguéssiu estat en el govern durant el gairebé 2 anys que vau estar governant amb Convergència i Unió i el Partit Popular, aquests resultats serien millors? Això no se sap mai. Sí que és veritat que potser haver fet coalicions amb partits de dretes, vist no, que la gent ara està votant esquerres, ha pogut tenir alguna cosa a veure, però normalment voten les actuacions i les ganes de fer de les persones, de la política municipal. Hem intentat fer una llista forta, amb gent doncs, molt propera a el que és el poble i seguint treballant en la mateixa línia que hem fet fins ara. Tampoc ens esperaven doblar ni triplicar els regidors perquè sabem que anirem a poc a poc i la nostra història és anar a poc a poc. Uh-huh. En aquesta situació, Gent pel Canvi es planteja obrir-se entrant en un pacte
en aquest cas amb forces d'esquerra, després d'haver pactat amb forces de dretes? A Gent pel Canvi el que li interessa és que les polítiques i el programa que van fer, que era molt directe, molt concís i molt ben pensat, s'apliquin. No estem avassats ni a pactar amb uns i amb altres, sempre quan es respectin les polítiques que volem fer. Són molt clares, són accions pel poble, i si ens les respecten no ens importa ni pactar ni amb la dreta ni amb l'esquerra, perquè entenem que és per un bé del poble. Per tant, no us tanqueu en que si us donen l'oportunitat d'entrar al govern, doncs sigui amb Enric Oliver al capdavant, o sigui, en aquest cas potser seria una mica més complicat, però que la CUP arribés doncs, al 5 que tenia fa una estona amb Benet Fuster, doncs obrir-vos a formar un pacte de govern amb ells? Es tindria que pactar moltes coses, però sí, jo crec que no hi hauria cap mena de problema, sempre i quan, ja us dic, nosaltres no som governants de mena, el que sí que volem és sabem que s'ha de fer unes mesures que estan molt ben detallades i si ens les respecten i les apoyen, no hi ha cap problema. Molt bé, Raül Rodelas, número 2 de Gent pel Canvi, gràcies per ser aquí. I nosaltres seguirem, no sé si podrem tenir algú del Partit Popular, ho intentem, ho estem intentant en aquests moments, seria l'ideal, però ja sabeu que doncs, el Partit Popular en aquesta campanya electoral no ha volgut participar dels actes i de les entrevistes i debats que ha fet Televisió de Cardedeu, però l'ideal seria que pogués estar aquí per comentar aquest regidor que encara mantenen, juntament també amb Gent pel Canvi que manté aquest regidor. Aquest regidor que, com dèiem, seguirà sent Jordi Abad, és un dels candidats que repeteix. De fet, només hi ha dos candidats que repeteixin candidatura en aquestes eleccions, que són justament Jordi Abad i Calamanda Vila. La resta són candidats nous, tant Enric Oliver per part d'Esquerra Republicana com el Ramon Hurtado per part dels Socialistes de Catalunya. També és nou Jaume Gelada, tot i que sembla que ja hi era, però sí, hi era com a regidor, però en les anteriors eleccions la candidata va ser Ingrid Ruiz, i també és novetat la candidatura de Benet Fuster. Anem ara a ensenyar aquest gràfic a temps real que veiem, després el traduirem amb números. De moment no canvia res pel que fa a la distribució dels regidors, però estem ja a prop, com podeu veure en aquest cercle que es va completant, estem prop ja gairebé del 70 i escaig per cent. Per tant, ara sí que podem dir que són dades ja molt fiables. Després, amb número de vots, doncs això pot acabar de ballar una mica, un regidor amunt o avall, però el que sí es confirma és la tendència. Algunes de les tendències més clares. Una, la victòria. Ara ja ho podem dir doncs, pràcticament en majúscules d'Esquerra Republicana de Catalunya. La candidatura d'Unitat Popular confirma aquesta segona posició. Si podem tornar a veure aquest gràfic, companys, que així l'anirem comentant, com dèiem, pràcticament amb tres quartes parts de l'escrutini fet, Convergència i Unió seria la gran perdedora d'aquestes eleccions, passaria de primera a tercera força política, amb tres regidors, els mateixos que el Partit dels Socialistes de Catalunya, i Gent pel Canvi i el Partit Popular serien els dos grups que mantindrien un regidor, en aquest cas Jordi Abad el mantindria, i el Partit Popular en perdria un. Per tant, Roman Dalmau quedaria fora de l'Ajuntament i Jaume Gelada es mantindria com a regidor al consistori. Quan tinguem dades definitives amb el 100% escrutat, el que sí farem també serà oferir-vos un dibuix de com quedarà el consistori, com quedaran aquestes 17 cadires dels 17 regidors que governaran Cardedeu en el futur, però de moment s'aventura doncs, un mandat com a mínim força diferent, perquè la correlació de forces canvia de manera bastant dràstica. Per tant, estem parlant que Convergència i Unió ja podem dir que no guanyarà aquestes eleccions. No, i que no tindrà... Vaja, amb el PP va dir que no pactaria, per tant, ja queda descartat. En el cas que volgués repetir una entesa amb el PSC o amb Gent pel Canvi, tampoc no arribarien a nou regidors. És a dir, si fessin una sociovergència, cosa que també dubto, perquè per temes identitaris uns van per al tema independentista i el PSC, tot i que a nivell local la política pot tenir els seus matisos, però no deixem d'estar amb un partit que vol una via independentista, amb un partit que vol una via federalista. I tots els que vivim a Cardedeu sabem que hi ha un mur de dif a l'entrada que crea discòrdies i, per tant, segurament, en el cas que la Calamanda volgués tornar a pactar, no crec que es tornés a posar amb temes identitaris
tan forts. I més, el propi Ramon Hurtado també ha vingut a comentar que el tema nacionalista per ell no és gens prioritari. Per tant, a veure, 64% escrutat és bastant de percentatge. Per tant, aquí el joc està... Esquerra governarà en minoria, amb només 5 regidors de 17, ho veig difícil, tot i que l'Enric Oliver en el debat va dir que amb ell no li anava malament governar en minoria, o Esquerra i la CUP arribaran a alguna mena d'entesa, tot i que la CUP també en els temes identitaris està molt d'acord, però també està clar que en temes de política social i econòmica els enfocs són bastant diferents, per tant, segurament que la negociació no serà gens fàcil. El que sí és evident que un pacte a dos només és possible entre Esquerra Republicana i la candidatura d'Unitat Popular. Fins i tot doncs, aquesta recomanació que hi havia per part del president de la Generalitat, Artur Mas, de, en la mesura del possible, aconseguir acords entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, ara mateix, insistim, amb pràcticament el 75% escrutat, no podria funcionar a Cardedeu, com a home, mínim... Es podria fer un PAC 5 d'Esquerra amb 3 de Convergència i el de Gent pel Canvi. Però si recordes el Política de Cafè, l'Enric Oliver va dir jo no vos seré tinent d'alcalde de la Calamanda, i la Calamanda no sé fins a quin punt voldrà tornar a tenir un altre soci on ella serà la segona i serà la tinent d'alcalde de l'Enric Oliver. No sabem si... Aquí hi ha molts de temes oberts, eh? Sí, de moment el que és clar és que és això, que aquest pacte entre Esquerra i Convergència en solitari no sumaria, perquè tenen 5 i 3 regidors respectivament, per tant es quedarien amb 8, i que ara mateix les dues úniques forces que pactant sumarien aquests 9 regidors necessaris per governar en un pacte estable, diguem-ne, serien Esquerra Republicana i la CUP. Per tant, haurem d'estar molt atents a les pròximes reaccions d'aquests dos partits, sobretot dels seus candidats, els seus caps de llista, que esperem poder parlar amb ells al final d'aquest programa, quan s'hagi acabat aquest recompte. De moment, doncs, agraïm que hagin anat enviant alguns dels membres de les seves formacions perquè doncs, vagin valorant els resultats que hi va havent. I, en tot cas, doncs, al final del recompte, quan ja s'hagin confirmat totes les dades, esperem parlar amb els seus caps de llista, tant amb Enric Oliver, doncs, que presumiblement, i ara ja podem dir que ha guanyat aquestes eleccions, i també amb Benet Fuster, que sorprenentment, podríem dir, passa a ser segona força política. Veurem, doncs, segurament, el nostre company Jordi Estorgó, tenint aquestes dades, ja els hi podrà preguntar. Podrem tenir alguna pista sobre si això és descartable, com a mínim, o no és descartable, un possible pacte entre Esquerra Republicana i la candidatura d'Unitat Popular. Nosaltres anem esperant aquests escrutinis, aquest recompte, a veure fins on arribem amb els nostres companys que estan distribuïts pels col·legis electorals, però sembla que, bé, les dades doncs, ja es van confirmant. De fet, m'informen ara mateix que ja tenim el 83% escrutat. Aquí veiem aquest gràfic a temps real. No canvia res pel que fa a la distribució de regidors. Per tant, cada cop estem més a prop d'afirmar doncs, que això quedarà així. Falta veure si per l'escalat i per la llei d'on doncs, algun regidor encara pot ballar. Però, de moment, no sembla que això sigui així. Per tant, es confirma amb el 83% escrutat, per tant estem molt a prop del final dels resultats definitius. Aquesta victòria d'Esquerra amb 5 regidors, 4 per la candidatura d'Unitat Popular, amb el, sens dubte, el millor resultat des de que es presenten, que tot just és la tercera vegada que es presenten a les eleccions, i sens dubte doncs, seria la gran guanyadora part d'Esquerra Republicana d'aquestes eleccions amb duplicant el número de regidors, i ara veurem doncs, amb aquest 80, si no m'equivoco, % escrutat, podrem comprovar doncs, com ha estat el repartiment de vots en valors absoluts, com ha estat en tants % i finalment també com veiem aquest repartiment de regidors a l'Ajuntament de Barcelona. Ara sí, veiem aquest gràfic amb el 80% escrutat dels vots i veiem que en tants % Esquerra Republicana obtindria el 28% dels vots, seguit, com dèiem, de la candidatura d'Unitat Popular amb el 21%. A prop, amb 4 punts per sota, estaria Convergència i Unió amb el 17%, el Partit dels Socialistes amb el 15%,
Esquerra, perdó, Gent pel Canvi obtindria el 8% dels vots, el mateix que el Partit Popular. Per tant, continuaria aquest frec a frec entre Gent pel Canvi i el Partit Popular pel que fa, doncs, a la disputa d'aquesta cinquena posició en correlació de forces a l'Ajuntament de Cardedeu. El que sí està clar, podem dir ara ja, és que Esquerra guanya còmodament les eleccions, la CUP es confirma com a segona força política i encara faltaria veure què passa amb Convergència i el Partit dels Socialistes, tot i que sembla que Convergència no cauria a la quarta plaça, sinó que es quedaria en aquesta tercera posició. Com dèiem, ja ho hem anat repetint, això de moment no s'ha mogut, no ballen allò que sempre parlem del ball de regidors, no. De moment no hi ha cap ball. No, i a Twitter tenim aquí unes quantes piulades amb el hashtag 24MCardedeu d'un parell de ciutadans que diuen sembla que s'acosta un canvi i que agrada. I també en Carles Guinart ens ha fet saber que, bé, això de fer una futurologia de possibles pactes quan encara estem comptant els vots, hem d'entendre, Carles, que també hem de posar una mica de salsa aquí, hem de fer una mica de sumes i restes, no? Tot i que després la realitat ens dirà el que acaba passant, però sí, tal com dius, Esquerra primera força, la CUP amb un salt impressionant de regidors, passant de 2 a 4 i siguent la segona força més votada i canviant completament l'arc que tenim ara en els regidors en l'Ajuntament. Per tant, molta gent que ha votat, un índex de participació molt alt i molt repartits tots els regidors. La primera lectura segurament és aquesta, no? Els ciutadans de Cardedeu volen un canvi i molta gent que potser havia seguit votant el que volia, ha decidit canviar el vot i ha quedat aquest arc tan ben repartit per bé d'uns i per mal d'uns altres que hauran de canviar els seients i les seves posicions a dintre l'Ajuntament. Sí, sí, la veritat és que molts canvis en aquesta nova distribució, si això es confirma, que ara ja sembla que pocs canvis hi haurà, amb el 80% escrutat, i després, doncs, com us dèiem, us oferirem un repàs de com queda finalment el consistori, però de moment doncs, ja us podem avançar que amb aquestes dades que tenim ara, doncs el 80% escrutat, els 5 regidors d'Esquerra Republicana serien Enric Oliver, Joan Masferrer, que tornaria, doncs, l'exalcalde tornaria a estar a l'Ajuntament, la Núria Hernández, el Rafael Cavalleria, la Isabel Sallés, tres dels quals, per cert, recordem-ho, són independents. Per tant, entre ells el cap de llista, Enric Oliver, no és militant d'Esquerra Republicana, per tant, hi hauria 5 regidors d'Esquerra Republicana, 3 d'ells independents, només 2, que són el Joan Masferrer i el Rafael Cavalleria, militants, això sí, d'Esquerra Republicana. La segona força, doncs, la candidatura d'Unitat Popular amb 4 regidors, que de moment serien el Benet Fuster, la Laia Muñoz, la Marta Cordomí, que ja ha sigut regidora a l'Ajuntament, i s'incorporaria Luc Luquetti. Pel que fa a Convergència i Unió, que passaria, com dèiem, d'aquests 6 a perdre'n la meitat, es quedaria amb 3 regidors, serien la Calamanda Vila, la Míriam Nogueres i la Carme Mallorques. Aquí doncs, repetirien Calamanda Vila i Carme Mallorques i s'incorporaria com a novetat Míriam Nogueres. El Partit dels Socialistes de Catalunya tindria, com dèiem, 3 regidors, i serien Ramon Hurtado, Glòria Pascual i José Quesada. I, doncs, finalment, Gent pel Canvi i el Partit Popular, doncs, que entrarien cadascun amb un regidor, que serien Jordi Abad i Jaume Gelada. Aquí, doncs, veiem això distribuït en percentatges. Per tant, estem ja en la recta final, veurem, doncs, què acaba passant, però de moment, doncs això sembla que no s'està movent i ara ja sembla poc probable que es mogui. En tot cas, pot ballar un regidor, però bé, si acabés ballant algun regidor, cosa que no sembla possible, doncs encara podria canviar alguna cosa pel que fa, doncs, a la possible política de pactes, que ara mateix s'endevina complexa i en qualsevol cas l'única sembla possibilitat una mica més factible, una mica més clara, seria aquest pacte entre la candidatura d'Unitat Popular i Esquerra Republicana. Sí, aquí un dels tuitaires, en Josep Estalella, que és, si no m'equivoco, el president de la plataforma La Ronda No Cal, acaba de piular que queda clar que La Ronda No Cal, perquè tots els partits que estan en primeres posicions, tant Esquerra com la CUP, s'havien posicionat en contra de la Ronda Oest, que ha sigut un tema polèmic en tots els debats que s'han tingut al llarg
de la campanya. Per tant, si els ciutadans de Cardedeu tenien dubtes de si es faria o no es faria, en principi, si segueix com segueix, segurament no es farà la ronda, perquè el PSC també havia dit que no ho veia clar. Per tant, aquí tindríem 5 més 4 més 3, per tant, quedaria que la ronda no es faria, la ronda oest, tal com estava contemplada de forma provisional. També tot cal dir-ho, que la Calamanda el dia del debat al CQK ho va deixar anar, semblaria doncs, que aquesta obra no seria executable en aquesta legislatura. Sens dubte, sembla, i també ho explicava Míriam Nogueres, que no els hi ha fet cap bé aquesta proposta de la Ronda Oest de Convergència i Unió, que d'alguna manera ha anat a sumar-se doncs, el desgast de govern, que això doncs, sol ser habitual. Doncs sembla ser que aquesta proposta no els ha beneficiat. La interpretació gens, és lliure, però no sembla que els hagi beneficiat. I segurament, tal com deia la Míriam, la campanya de comunicació que s'ha fet potser no ha estat prou ben encertada, o no es va fer el llançament, o no s'han explicat els matisos, que després, un cop engegada la campanya, costa molt d'explicar ja els matisos, un cop ja l'has posat com a part del teu projecte i al cap de 2 o 3 dies d'haver fet la teva proposta s'engega una plataforma de la Ronda No Cal. Segurament aquí, tal com dius, no? un desgast, i això ha sigut un plus. De tota manera, jo penso que aquí els ciutadans de Cardedeu hem volgut, ho dic hem volgut perquè tots els que hem votat hem sigut part d'això, una mica de canvi. La Calamanda portava 2 legislatures i segurament s'ha volgut aquí fer un canvi de papers, aprofitant que entrava caps de llistes noves, que els partits, hem de pensar que el 2011 tot el procés nacionalista era molt incipient, i al llarg d'aquests 4 anys hi ha hagut un posicionament molt clar per part de tots els partits. Convergència i Unió fa 4 anys mateix no tenia aquesta postura tan clara davant del nacionalisme, i el PSC segurament també ens ha sorprès a molts que totes les divisions internes que han tingut arran del debat nacionalista. Bé, doncs seguirem atents a com acaba aquest escrutini. Estem esperant noves dades. Aviat doncs, tindrem, espero, més informacions. No sé si el nostre company Jordi Esturgó està preparat doncs, amb algun altre protagonista, Jordi. Sí, estem amb l'Enric Oliver, cap de llista d'Esquerra Republicana, i no sé si dir-te bona nit, Enric. Hi ha alcalde de Cardedeu? No, alcalde no. No, ja sé, però ja t'hi veus o no? Home. Tenim 5 regidors, de moment, per sobre de la CUP, que en té 4, i Convergència, que en té 3. Sí, jo et demanava al seure aquí que em llegissis una mica les dades, perquè jo he estat fora dels col·legis i anava rebent els whatsapps del grup, ja sabem què és això, i realment no, encara no tenia la percepció exacta del resultat final. Em dius que està gairebé confirmat o confirmadíssim. Estem al 80%, una mica per sobre del 80% escrutat, i vosaltres esteu de moment amb aquests 5 per sobre de la CUP, que en té 4. Home, és un gran resultat. La veritat és que en les il·lusions que teníem, aquest era un dels números de regidors que preteníem. Hi havia hagut l'enquesta que ens donava 6, però nosaltres teníem clar que aquest 6è era molt ajustat i que potser fins i tot podíem anar més enrere. Jo crec que el 5 de la colla, els 5 regidors era el que no ho volíem dir en veu alta, però creiem que hi confiàvem en arribar-hi. I esperàveu aquest auge tan important de la CUP que multiplica per 2? Vosaltres, evidentment, heu passat d'1 a 5, que recordem els espectadors que vosaltres fins ara teniu un sol regidor, que va anar gairebé dels pèls fa 4 anys que aconseguíssiu aquest regidor, i ara en teniu 5, però la CUP ha passat de 2 a 4. Us esperàveu aquest salt? De fet, i nosaltres ho dèiem, i no era postura en cap cas, teníem por en els resultats perquè sabíem que estàvem entre una pinça, que era la CUP, que estava desfermada i amb una llista de gent molt preparada, i que realment això ho percebíem perquè parlàvem amb els ciutadans i ens ho deia, i per tant aquest desfermament no sabíem la multiplicació, quina podia ser, i per tant era un cantó de la pinça que cuidàvem, i per l'altre costat Convergència, que no sabíem fins on podíem aconseguir que trenqués el seu terra. Aquí estàvem i no era postureig, teníem dubtes realment de quin era el resultat i quina podia ser la llista més votada. Teníem dubtes, certament. La CUP fins i tot ha augmentat les expectatives que ells mateixos creiem que podien tenir. Ens n'alegrem per ells,
I, a més a més, i Convergència, en aquest cas, sí que creiem que hem trencat un terra històric i aquests resultats són els que es veuen sobre el paper. La veritat és que és realment és un canvi, sí. En el Política de Cafè vas dir: jo no seré tinent d'alcalde de la Calamanda, però tu voldràs de la Calamanda com a primera tinent d'alcalde? A veure, aquí permetràs que sigui molt prudent en aquestes hores, no? Bàsicament, jo el tinc clar, la resposta la tinc, però... I quin és? No, però és que no te la puc dir per respecte als meus companys, que encara no he vist ni he saludat cap d'ells gairebé, estan repartits pels diferents col·legis. Deixeu-nos-ho pair. Esquerra, a més, un dels primers conceptes és que elaboraríem aquesta decisió de forma assembleària. Convé una reunió amb el grup, valorar i prendre consciència. Però vaja, jo crec que també vaig dir que no em facis parlar. Jo crec que en aquest cas la manifestació del poble és molt clara. Aposteu per un canvi respecte al que hi ha hagut. Jo crec que és així, no crec que s'entengués. Jo crec que la gent que ha pogut votar Esquerra no ha pensat en un govern en coalició amb Convergència. Jo crec que és així, però haurem de matisar-ho i realment entendre si aquesta és la voluntat del nostre votant. Encara que hagueu de fer aquestes assemblees, hi ha, a priori, hi ha punts en comú amb la candidatura d'Unitat Popular per formar un govern? Hi ha punts. El que passa que quan es forma un govern s'ha de formar en base a la confiança. Ens coneixem, però només ens coneixem, i clar, aquí s'ha de treballar, evidentment. Si es vol formar alguna cosa ben cohesionada, s'ha de treballar i s'ha de debatre molt internament entre els dos grups i les dues formacions i assumir responsabilitats i a veure si som capaços. Els números donen per fer un govern folgat, a veure si som capaços entre tots de tirar-ho endavant. Si no, el panorama, esclar, si no, tot i que jo deia també en aquest cas sí, una mica fent un brindis al sol, que la llista més votada sola s'ho podria fer. Realment, després, amb cinc no hi ha tant marge, i em consta que hi ha molta feina a la casa gran, i segurament amb més mans es pot treballar més bé. En Josep Quesada, del Partit dels Socialistes, fa un rato aquí estava content per aquests resultats que havien obtingut, que han mantingut 3 dels 4 que tenien fins ara, i no s'ha tancat a formar un govern d'esquerres amb Esquerra Republicana, com anteriorment recordem que Cristina Viader havia format un tripartit amb Esquerra Republicana i Iniciativa. En aquest cas no tenim Iniciativa, però sí que ara vosaltres en una posició de superioritat respecte al PSC, podríeu oferir una mà al PSC, o veient el panorama nacional com està anant, la postura que ha agafat el Partit dels Socialistes molt allunyada a nivell sobiranista respecte a Esquerra, ho veieu impossible? Jo deia també en el debat del dijous passat que coses estranyes que la gent no pugui entendre, crec que no convé fer-les. Però vaja, tot està per fer i tot és possible. No? Molt bé, moltes gràcies, Enric, per gràcies, ser aquí. Molt amable. Molta sort. Gràcies. I veurem com evolucionen els resultats. Encara falten una mica, encara tenim temps encara per acabar d'escrutar aquests últims vots, però de moment sí que sembla clar que Enric Oliver seria el proper alcalde si pot aconseguir els suports d'alguns dels partits que també han obtingut els resultats en aquestes eleccions. Aquestes reaccions de l'home de la nit, que és Enric Oliver, que és, com deies, el futur alcalde de Cardedeu, si aconsegueix el suport necessari per ser investit com a tal, però bé, en principi, per la diferència de vots, tot apunta que efectivament doncs, serà l'alcalde. I de seguida també podrem veure com han viscut els simpatitzants i militants del grup municipal d'Esquerra Republicana aquesta victòria a les eleccions, una victòria que doncs les enquestes ja apuntaven, però que sens dubte ha sigut més important del que semblava, tot i que Enric Oliver doncs, ha explicat que ells, doncs, els 5 regidors, ja mínimament els contemplaven. De seguida podrem veure doncs, com s'ha viscut a la plaça de Sant Corneli, que és on justament està tota la gent d'Esquerra Republicana seguint aquesta nit electoral, i podrem veure doncs, com ho estan vivint. Ara ja veiem doncs, aquest gràfic a temps real, veieu que la circumferència pràcticament està completa, per tant estem ja amb el, si no m'equivoco, el 92% dels vots. Que sí, Xela? Sí, 92, estem. Eh? Sí, i no tenim canvis. No hi ha canvis. No. Els mantenen els mateixos regidors,
5 per Esquerra Republicana, 4, mira, no assenyalo que malvali, 4 aquí a la CUP, 3 per... Aviam, és difícil això. 3 per Convergència i Unió, 3 per al Partit dels Socialistes de Catalunya, m'encanta, per això. Sí. Un gent pel canvi, del mateix color que el meu bolígraf, i un pel Partit Popular. Val? Per tant, sembla que ja no es mourà, ja no es mourà res, i així com al principi, doncs, amb les primeres dades hem començat a parlar, doncs, amb els protagonistes, primer amb Esquerra Republicana, després amb la candidatura d'Unitat Popular, que amb aquestes 50 primeres butlletes s'apuntava com a segona força política, com així s'està confirmant, ara ja ho podem dir clarament, la CUP és la segona força més votada a Cardedeu, i per això doncs, volem parlar amb algun dels seus protagonistes, concretament, lògicament, amb el seu cap de llista, que està amb el nostre company Jordi Esturgó al Museu Arxiu Tomàs Balvei. És així, Jordi, sembla que ja gairebé el tenim a punt. Estem ultimant aquesta entrevista amb Benet Fuster, que s'estrenarà com a regidor, i déu-n'hi-do amb quins resultats, amb aquests 4 regidors a l'Ajuntament de Cardedeu. Doncs sí, estem amb Benet Fuster. Fins ara fa un moment dèieu que estàvem amb l'home de la nit, que era Enric Oliver, que presumiblement serà l'alcalde de Cardedeu, però jo m'atreviria a dir que la sorpresa de la nit l'ha donat Convergència i Unió, perdó, també, però a candidatura d'Unitat Popular amb aquests 4 regidors. Benet Fuster, bona nit. Bona nit. Us ho esperàveu, això? Bé, vam dir el dia del debat que no teníem vocació de resistència, sinó que preteníem guanyar i, bé, no sé si les porres de tots els membres de l'Assemblea de la CUP anaven pels 4, però en tot cas sí que esperàvem. Anaven per menys? Bueno, vull dir que no els 3, diguéssim que era la mitjana de les previsions, sí. Sí, 4 no us contemplava que poguéssiu... No, podia ser, home, no et negaré que estem molt contents, que estem molt contents perquè una de les coses que volíem i que demanàvem i que esperàvem era que això, que hi hagués una repolitització del món local i un 63% de participació, és una dada de participació important, que estem contents perquè dèiem que volíem un canvi i el canvi ha estat, i que estem contents perquè dèiem que volíem impulsar un gir a l'esquerra i sembla que els resultats demostren clarament que hi ha una voluntat de girar a l'esquerra. Per què ha passat això? Perquè Esquerra Republicana ha passat d'1 a 5 i vosaltres de 2 a 4, a les dues forces de més Esquerra Cardedeu han pujat. Sí. Per què creieu que ha passat això? Bueno, suposo que hi ha un cúmul de circumstàncies, no? Algunes que segurament tenen a veure amb la lògica local, no? De, bueno, això, una legislatura que hem dit moltes vegades que ha estat una legislatura molt fluixa, opaca, segurament de certa inacció, amb una Ronda Oest que ha estat una mena de cosa que s'han tret de la màniga just començar la campanya, que segur que també els ha costat un preu, i a més segurament una cosa que és una onada a nivell nacional en la qual potser Convergència és vista com una força una mica dubitativa i això fa que rebi un cert càstig també en l'eix nacional. No? Vosaltres, abans, quan teníem la Laia Muñoz aquí, no s'ha volgut mullar perquè en aquell moment en teníeu 5 amb Esquerra Republicana, les primeres butlletes que hem anat fent el recompte, però en teniu 4. Vosaltres us veieu en part obligats a entrar en el govern amb no, aquest resultat? Obligats, òbviament, no ens hi veiem. I a més, bueno, l'Enric Oliver ja no l'he sentit ara, sí que el vaig sentir el dia del debat. El dia del debat era com molt partidari de no buscar gaires pactes i d'investir la llista més votada. Però fa un moment també t'ho dic, que m'acaba de dir que ell fins ara havia dit, ella, paraules d'ell, un brindis al sol dient que intentarien no pactar, que intentarien fer-s'ho sols, però que veu que amb 5, si realment s'acaba confirmant que sembla que és així, seria bastant complicat governar amb 5 regidors només. Per tant, la mà estesa no l'ha volgut deixar clara, però sí que en tot cas seria nosaltres la... Podem dir el que hem anat dient tots aquests dies, que és que això, a l'eslògan dèiem governem-nos i que estàvem disposats a seguir conjugant 4 anys més el verb governar. Hem dit això i hem dit també que una de les coses que teníem entre celles és convocar una assemblea oberta perquè totes les persones que han donat suport a aquesta candidatura puguin posar sobre la taula quines creuen que han de ser doncs, les condicions per entrar en un hipotètic pacte o un hipotètic govern d'esquerres, el que sigui que acabi sent. Molt bé, doncs moltes gràcies, Benet, per ser aquí amb nosaltres. Doncs seguirem gràcies, pendents d'aquests pocs minuts que queden per saber els resultats finals. Però en tot cas, enhorabona pels resultats, perquè heu passat de 2 a 4, a poca distància també d'Esquerra Republicana, per tant, enhorabona. I nosaltres ara anem a veure també un vídeo que ens han preparat els nostres companys, que han anat a fer doncs, el recompte, a seguir el recompte d'aquestes paperetes, en aquestes butlletes de les eleccions a Cardedeu. Guanyà
acompanyar per tots els racons de Cardedeu. I ens acompanya la Carme Lombard. Bona nit, Carme. Bona nit. Quina valoració en fas d'aquests primers resultats? Molt contents, molt contents. No, jo mai havia vist guanyar així a Esquerra i estic supercontenta. M'encanta també que la CUP va fer el seu, vull dir, un canvi al poble. Jo crec que ara mateix era imprescindible. Fins fa uns instants sentíem música, veiem que ja us heu agrupat, no? hi havia un bon ambient. Què penseu fer aquesta nit? Com ho celebrareu? No ho sé, encara no ho sé, perquè nosaltres com que tampoc no és que les celebracions ens abundin, però bueno, ho farem, alguna cosa farem, no sé, però celebrar-ho, això segur. Molt bé, doncs fins aquí les primeres impressions de l'equip d'Esquerra després de conèixer aquests primers resultats. Això és el que veiem des de la seu d'Esquerra Republicana. De moment us podem dir que d'aquí molt pocs minuts, quan ens ho dieu vosaltres, tindrem aquí asseguda a Calamanda Vila, que podríem dir que en aquests moments és la força de Convergència i Unió, la força perdedora de la nit, en passar de 6 regidors a 3. D'aquí molt poca estona seurà aquí Calamanda Vila i ens ho explicarà. Doncs gràcies, Jordi, per aquestes entrevistes als caps de llista. De moment, els dos grans protagonistes, els dos grans vencedors de la nit, sens dubte, Enric Oliver d'Esquerra Republicana i Benet Fuster de la candidatura d'Unitat Popular, que tenen els millors resultats des que es presenten a les eleccions a Cardedeu. Per tant, evidentment, són els que estan més contents. Veiem ara algunes de les reaccions a Sant Corneli fa una estona, quan encara no se sabia el que ja sabem ara, que és que es confirma ara ja amb el 92% escrutat aquesta victòria d'Esquerra Republicana, que obtindria 5 regidors. Veiem aquest formatget que està a punt de completar-se. Per tant, res sembla que hagi de canviar. I aquests 5 regidors d'Esquerra Republicana es mantindran, igual que els 4 de la candidatura d'Unitat Popular, els 3 regidors de Convergència i Unió, que per contra seria la gran perdedora d'aquestes eleccions. De seguida, com deia el Jordi, podrem veure les valoracions que en fa Calamanda Vila, fins ara alcaldessa i candidata d'aquesta formació, que ha vist com passen de 6 regidors a només 3. Després podrem, espero, parlar també amb Ramon Hurtado, serà un dels 3 regidors del Partit dels Socialistes de Catalunya. I finalment esperem també parlar amb Jordi Abad de Gent pel Canvi, que es mantindrà com a regidor en contra del que vaticinava l'enquesta dels instituts, que després tindrem ocasió de fer valoracions i números, però aquest cop realment l'enquesta no ha estat tan encertada, no. I per això hi ha hagut aquesta sorpresa pel que fa sobretot a la candidatura d'Unitat Popular i a la patacada, diguem-ne, de Convergència, que no es preveia tan forta. Ara estem ja veieu, el formatget està a punt. 95%, només ens falta una mesa. Per tant, estem a punt d'oferir ja resultats definitius, a falta de tan sols una mesa, que està, suposem que deu estar acabant d'ultimar aquest recompte. I mentrestant, ara ja podem tornar al Museu Arxiu Tomàs Balvei, on el nostre company Jordi Estorgó, com ens havia promès feia tan sols uns minuts, ja està a punt de conversar amb l'actual alcaldessa de Cardedeu i cap de llista de la Federació Convergència i Unió, Calamanda Vila. Exacte, estem amb Calamanda Vila, de Convergència i Unió. Bona nit, Calamanda. Bona nit, Jordi. Heu passat de 6 regidors a 3. És una patacada gairebé històrica de Convergència i Unió en el poble. Què ha passat? Doncs venim de la història que venim, d'un govern que hem tingut un desgast permanent quan estàs en minoria. I efectivament, com he dit moltes vegades durant la campanya, nosaltres ens hem dedicat a governar i hem comunicat poc. I això es paga. I creieu que ha sigut un error de comunicació? Sí. El govern o parlem també de la campanya? Jo diria de tots els 4 anys de govern. Nosaltres hem fet un govern que hem baixat el deute d'una manera brutal, hi ha 2 escoles que abans no hi eren, hi ha una avinguda del ferrocarril asfaltada que abans no hi era, un girador o rotonda per anar cap a l'autopista que abans no hi era, una Diagonal Fiveller, un carrer Sant Josep, aniria dient obres que no han costat res als calaixos de Cardedeu, sí a l'erari públic. Què passa? Doncs que et dediques a treballar quan ets 6 contra 11 i no et dediques a comunicar, i ja està. Veient els resultats que ha tret Esquerra Republicana i la CUP, sobretot la CUP, que ha pujat també Esquerra Republicana, però fins semblava que més previsible l'augment d'Esquerra Republicana que de la CUP, des de Convergència, com llegiu que les dues primeres forces siguin dos partits d'Esquerra i sobiranistes?
bé, són forces sobiranistes, doncs mira tu, és el que toca en aquests moments en aquest país. Nosaltres les lectures les farem demà. Però ara, dimecres. Primer moment... Home, d'entrada, a veure, t'alegres que siguin forces sobiranistes, evidentment. Què creieu que és el que us ha fet més mal, a banda de la falta de comunicació que ara tu m'admeties, que hagi pogut fer que la gent no hagi confiat en vosaltres en aquesta... Doncs fonamentalment la falta de comunicació. A mi molta gent m'ho ha dit, heu fet això i no ho heu explicat, aneu i expliqueu-ho. I els he dit, escolta'm, nosaltres hem de treballar per Cardedeu, no hem de sortir a fer anuncis. Proposar com a punt principal, no únic, però com a punt principal del programa a la Ronda Oest ha sigut un error? Nosaltres no l'hem proposat com a punt principal, nosaltres hem proposat 10 punts. El que passa és que el soroll mediàtic s'ha centrat en aquest punt. No vol dir que fos el punt principal. Però vull dir, la resta de partits s'han agafat molt en aquesta proposta. Creieu que és on us han punxat més, diguem, els altres partits? Sí, a veure, venim de dos anys a on tots contra un, i és el que ens ha passat, i això si ho veieu, si esteu mirant els resultats d'altres llocs del país, ha passat el mateix, exactament el mateix. Llavors, doncs, aviam, el que toca és fer l'exercici de reflexió, evidentment, l'anàlisi no es pot fer mai en calent, i ja el farem, i evidentment fer una oposició leal, una oposició més constructiva que la que hem tingut nosaltres. Per tant, ja us posicioneu directament en l'oposició. Convergència i Unió no arribarà a formar govern amb... Home, hem de valorar-ho a nivell local, això ho hem de valorar a nivell local, però jo crec que els resultats ens diuen que el poble vol que fem oposició. Vosaltres la lectura que feu, Míriam Nogueres també ho ha dit al principi en el primer recompte que teníem de les 50 paperetes, ella deia que el poble ha demanat un canvi. Així ho evidentment, llegim. Evidentment, i toca el canvi, i el primer que he fet, quan m'he trobat amb Enric, és felicitar-lo pels resultats. Una força nacionalista, doncs escolta'm, endavant, i tots al seu costat, no enfront com hem tingut nosaltres. Ell havia dit, Enric Oliver, que no seria tinent d'alcalde de la Calamanda Vila. Calamanda Vila serà, o podria ser, tinent d'alcalde d'Enric Oliver. El poble demana un canvi. És el poble no, demana un canvi, ho hem de valorar, ja et dic que ho hem de valorar, però crec que el que és clar és que el poble demana un canvi. I quan el poble demana un canvi s'ha de fer. Ho vaig dir el dia del debat. Els vots no són ni de Benri, ni de Calamanda, ni del Benet. Són del poble. Els has de llegir i els has de posar al servei del poble. I els egos en política no hi poden ser. Molt bé, Calamanda. Doncs moltes gràcies per haver-nos atès aquí en el set d'aquest museu Arxiu Tomàs Balvei. I veurem com evoluciona tot plegat en els propers dies. Ara ja amb aquests resultats definitius, però ara s'obre un altre període que és formar govern a Cardedeu. Veurem sí, com evoluciona tot plegat. Molt plegat. Bé, gràcies, bona nit. Moltes gràcies. Fins ara. Doncs gràcies de nou, Jordi, per aquesta entrevista amb Calamanda Vila. Ja hem parlat doncs, amb els principals, diguem, amb els principals guanyadors, que són Enric Oliver i Benet Fuster. Ara hem parlat amb la tercera força política, la gran perdedora d'aquesta nit, Convergència i Unió. Hem parlat amb Calamanda Vila. Esperem doncs, aviat poder parlar amb la resta de caps de llista, sobretot amb els dos que esperem que efectivament sí que atendran la nostra trucada, com són Ramon Hurtado del Partit dels Socialistes i Jordi Abad de Gent pel Canvi. Previsiblement Jaume Gelada no parlarà per les nostres càmeres, però ho estem intentant perquè bé, és un dels 17 representants d'aquest consistori i també ens agradaria doncs, que fes una valoració dels resultats. Falta només una mesa per acabar aquest recompte electoral d'aquesta nit intensa i plena de sorpreses, podríem dir. Hi ha una mesa que s'està retardant una mica, però de seguida podrem oferir dades definitives. De moment doncs, esperem això, aquesta mesa que acabi el recompte. També esperem veure què diu Ramon Hurtado i Jordi Abad i també aviat podrem veure algunes de les reaccions que hi ha hagut entre la gent de la CUP que doncs, segurament deuen estar festejant aquests grans resultats. Ho veurem de la mà dels nostres companys Marina Rodríguez i Josep Anton Serrano que també han estat, com us dèiem al principi, a la Fira de Sant Isidre. Heu de pensar que per Televisió Cardedeu un dia com avui és molt important i alhora ple de feina. Cobrir una nit electoral com aquesta és molta feina i si a més coincideix amb la Fira de Sant Isidre, encara més. Per tant, estem fent el que podem, ja veieu que, doncs, que fem el que podem i el millor que sabem. I avui els nostres companys també han volgut passar per la Fira perquè, doncs, per veure quin és l'ambient que s'hi respira, on ja ens han confirmat que hi ha molta gent seguint aquesta transmissió
des de la Mostra Gastronòmica, amb unes pantalles on poden seguir Televisió Cardedeu. Per tant, us agraïm a tots la vostra atenció. Esperem que estigueu tenint un bon sopar a la Mostra i que doncs, pugueu gaudir de tota aquesta informació que us estem oferint en un dia tan important com avui. En breu tindrem els gràfics, ja podem dir, pràcticament definitius, no del 100%, perquè hi ha una mesa que sembla que s'està fent una mica de pregar, però en qualsevol cas ja hem vist que des de pràcticament el 37% d'escrutini, sí, això no s'ha bellugat un pam. Res, home, seria molt... Vaja, tot pot passar, no?, que balli un regidor, però de les últimes dades eren del 92%, seria bastant estrany que ara tinguéssim aquí una sorpresa. Puc dir quatre cosetes del que està passant a Twitter? Sí, doni tant. Vinga, doncs la gent està molt contenta, ja hi ha felicitacions per l'Enric Oliver. Tenim aquí gent que diu molt orgullosa... No tots deuen estar contents, segurament, però... No, a veure, jo dic el que llegeixo aquí. Però uns quants segur que sí. Normalment tuitejaran més els que estan més contents, no?, que els altres. Estem recollint el que s'està dient amb el hashtag 24M Cardedeu, el qual cosa no vol dir que potser hi hagi gent que està piulant a un Cardedeu, o visca Convergència i Unió de Cardedeu, i aquest hashtag no l'estem recollint. Però veiem aquí una persona que diu molt orgullós del meu poble, una altra que felicita l'Enric Oliver, en Pep Durant, que ha sigut tertulià moltes vegades al Borregos i Carquinyolis, doncs diu respecte absolut a la voluntat dels votants de Cardedeu i satisfet en part en dubtes i reptes, que segurament és el que molts pensen, no?, contents del resultat, però com veurem, ara veurem la talla política real també de molts dels candidats. Des d'aquí l'actitud de la Calamanda, no?, de dir accepto que la gent vol un canvi i bé, a veure com s'evolucionarà tot i realment quina talla tindran els nostres polítics per fer el bé per tots els ciutadans de Cardedeu. Bé, de seguida us oferirem ja aquests últims gràfics, perquè ara ja veieu que el nostre gràfic a temps real mostra la circumferència completa, per tant, ja tenim dades definitives, us avancem que efectivament no canvia res, el repartiment de regidors és tal com estava previst, 5 per Esquerra Republicana de Catalunya, 4 per la candidatura d'Unitat Popular, 3 per Convergència i Unió, 3 també pel Partit dels Socialistes i 1 per Gent pel Canvi i 1 pel Partit Popular, que seria la sisena força al consistori. De seguida passarem a oferir-vos aquests gràfics dels resultats finals. Ara, però, tornem al museu perquè ens queda encara feina per fer. Hem de parlar encara amb dos dels protagonistes d'aquesta nit i en aquest cas és el Ramon Hurtado, del Partit dels Socialistes de Catalunya, que ja està, Jordi, al teu costat. Exacte, estem amb en Ramon Hurtado, cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. T'haig de felicitar per aquests 3 regidors, o no? I tant que sí. Doncs felicitats. Moltes gràcies. Heu salvat els mobles? De 4 passeu a 3? Sí, perquè amb el poc temps que hem tingut per preparar el programa i per preparar la candidatura i amb la feina que hem tingut, ha sigut tot molt a correcuita, però m'estic encantat. Ens hem deixat la pell. A què és degut això? Per què considereu que heu pogut mantenir un resultat digne? Home, jo crec que ha sigut a la feina feta durant aquests anys, que això la gent ho sap, se n'ha adonat i hem treballat sempre pel bé de Cardedeu. Creieu que us ha afavorit que Entesa per Cardedeu, aquesta unió entre Iniciativa, el grup Més... Uh-huh. i encapçalat per Benjamí Tous, que finalment no es va presentar. Creieu que l'absència d'aquest partit que semblava que es presentaria us ha afavorit? No. Jo creiem que els votants de l'Iniciativa o aquest grup que es volia fer han passat tots a les CUPs. És la idea que tenim, sí. Sí que han anat aquests vots, han anat directament a la CUP. Jo diria que sí. No a Esquerra Republicana. Majoritàriament. Poder algun, però majoritàriament a les CUPs, diria. Sí, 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 sí. Amb 3 regidors, quin marge hi ha per entendre-us amb Esquerra Republicana per entrar al govern? Home, hi ha algun? Nosaltres vam dir que volíem un govern d'esquerres, que treballaríem per tenir un govern d'esquerres a Cardedeu, i si convé, això ho han de dir-ho ells. Entenc que no ens faltaria un per poder fer els 9, 4 nosaltres, llavors estaríem en altra posició, però si és pel bé del poble, per bé de les persones i la gent, nosaltres ens hi trobaran.
A nivell general, el Partit Socialista sembla que respecte a fa 4 anys sí que patirà una davallada. Ara t'ho pregunto més a nivell local perquè evidentment vosaltres, tot i que heu perdut poc, n'heu perdut un. Exacte. I porteu una davallada de diversos anys. Per què creieu que està passant això amb el Partit dels Socialistes? Bueno, suposo perquè hem tingut molta gent que ha anat marxant dels històrics que teníem, sobretot als equips grans, a les ciutats grans, que ja han sigut gent que han donat sempre la cara i ara, pel tema sobiranista, doncs, perquè no es troben tan a gust amb el PSC, perquè doncs, han anat canviant, i suposo que això ha estat per aquí. No hi veig una altra sortida. Tot i que et dic una cosa, en pla municipal, jo en clau municipal, per mi hem fet tot el que hem pogut, sabem on estem, sabem el que volem i és així. I com valoreu que les dues primeres forces que en aquestes eleccions siguin dues forces sobiranistes i marcadament independentistes, com són Esquerra Republicana i la CUP? Bé, és el que la gent ha volgut, el que la gent ha votat i s'ha de respectar, i això no hi ha res. També diria que des d'aquí, abans de res, voldria felicitar doncs, a Esquerra Republicana i el seu cap, Enric Oliver, per aquesta victòria. Ramon Hurtado, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Enhorabona perquè tu m'has dit que et feliciti, per tant, enhorabona. Sí, de veritat, de veritat. Us dic de veritat. I seguirem pendents d'aquest període que s'obre ara, doncs, de pactes i de formació de govern. Volem veure què. A Cardedeu. Molt bé, gràcies. I anem ara a un vídeo perquè avui, suposo que tots ho sabeu, però també és la Fira de Sant Isidre i per tant també hi ha mostra gastronòmica. Un d'aquests 3 dies de mostra gastronòmica és avui, per tant nosaltres ara estem en condició de veure imatges de com s'està vivint aquesta nit electoral des de la mostra gastronòmica. Estem a la mostra gastronòmica, la gent està sopant, alguna no està mirant televisió a Cardedeu, però hi ha moltíssima gent que està aquí a prop de la pantalla gegant que s'ha instal·lat i seguint el programa de les eleccions municipals. I hi ha gent que està seguint amb moltíssima atenció, com per exemple, i permeteu que me segui, amb el teu permís, per posar-me a la seva alçada. Bona nit. Bona nit. El teu nom, sisplau? Joan Antoni Martori. Joan Antoni, què has sopat primer de tot? Perquè el primer és el primer. Vaig pel primer plat encara, he menjat la fideuà de la cuina oberta. I què tal? Molt bona. I de segon, què et toca o què t'han anat a buscar? O l'estic tàrtar o el bacallà, dependrà del formatge. D'acord. Molt bé. Un cop parlat de gastronomia, veiem que estàs just davant de la pantalla de Televisió Cardedeu. Estàs seguint el programa? Què t'està semblant el programa en si? Home, molt interessant, no? Això està molt bé. Anar sapiguent aquí a l'escrutini a temps real és fantàstic. Està molt bé. I què tal? Et sorprenen els resultats? Te'ls esperaves? Heu parlat entre la gent que esteu sopant sobre aquest tema? Home, la gent amb la que estem sotant estan bastant contents pels resultats. Jo, la veritat, no voto aquí, però bueno, veig que aneu bé, eh? Hi haurà aquí govern d'esquerres, que això sempre és bo. I fer fora a la gent que hi havia fins ara sembla que era una mica, bueno, entre els meus amics era la cosa que en tenien ganes i sembla que de moment ho han aconseguit. Per tant, bé, contents per ells. I els teus amics, ja que tu no votes a Cardedeu, què comentaven, quin podia ser el motiu d'aquest canvi? Home, suposo que, bueno, al final, les males pràctiques, bueno, males pràctiques no sé si dir-ho així, però la mala gestió de l'Ajuntament, no ho sé, moltes coses hauran sumat aquí. Jo, el rum-rum general del poble que he anat veient és que no estava molt contents amb l'equip de govern que hi havia fins ara, per tant, és normal que vagin fora. Si la gent no està contenta, si no governes per la gent del teu poble, ho portes bastant fotut. Llavors, és així, la política és així, o ho fas bé o et foten al carrer. Molt bé, gràcies per les teves opinions. Us quedareu fins al final del programa o teniu intenció de marxar ràpid cap a casa? Ja veurem, l'estona anirà dirent. Jo demà no treballo, la meva dona sí, o sigui que ja veurem. Mana ella. Mana ella, mana ella, exacte. Molt bé, doncs que aquest és un exemple del que s'està visquent a la mostra gastronòmica, tot i que hem anat a seure just amb una persona que no vota al nostre poble. Per ser on votes? A Llinars. Ah, bueno, de poble aquí al costat, però sí que coneix una mica l'actualitat del nostre poble gràcies als seus amics i aquesta ha estat l'opinió. I us podeu imaginar que hi ha moltíssima gent que està seguint, insisteixo, el programa de Televisió Cardedeu, que podem assegurar que es veu i se sent perfecte i l'estan seguint amb moltíssima atenció i més donat, tenint en compte, perdó, el canvi que s'està produint, sembla ser el nostre ajuntament.
Estem ara amb Jordi Abad, cap de llista de Gent pel Canvi. Bona nit, bona nit, Jordi. Què tal? Manteniu aquest regidor que fins ara teníeu. És un bon resultat, esperàveu una mica més. Recordo que unes decles tu fa uns dies a la televisió de Cardedeu, que esperàveu potser el segon. Sí, és el que dèiem, estarem molt a prop del segon i realment hem estat molt a prop del segon. Penso que hem tret 688, no estic segur, però no tinc tampoc les dades oficials, però això fa 4 anys haguessin tingut el segon regidor. Lògicament, amb la malta participació que ha hagut, que jo penso que també és positiu, doncs, bueno, en mantenim a l'1, però bueno, pugem més de 250 vots. Amb una campanya que ens comentava el Raül Rodelas fa una estona, doncs, amb pocs recursos, heu aconseguit augmentar de vots i gairebé fregar el segon. Correcte. Per tant, de què és degut això? Bueno, jo penso que és degut una mica, jo penso que la gent ens ha fet confiança. Bueno, hem estat al govern durant 2 anys, així com els altres companys de govern doncs se'ls ha castigat. Nosaltres penso que vam sortir de govern a temps. Sí, vau sortir a temps que ens desgastessin. Bueno, no desgastessin, no. Vull dir, jo penso que quan un no està d'acord amb un govern, no amb tot el govern, però amb unes persones, no s'ha d'aferrar a la cadira, sinó el que ha de fer és sortir. No? Vull dir, els pactes estan per complir-se i si no es complien, doncs fora. Nosaltres durant aquell temps vam fer bona feina, pel que nosaltres doncs, una mica la gent ha valorat. Ens deien que el fet de sortir de govern ens perjudicaria, perquè no és el mateix estar a govern que estar fora, perquè no pots fer la mateixa feina, lògicament, però bueno, s'ha demostrat que no. A veure, no estem contents perquè no hem tret el segon regidor, però bueno, hem d'estar contents bueno, de la feina feta, sobretot jo des d'aquí vull agrair a tots els meus companys perquè hem tingut una llista que des del primer a l'últim ha estat treballant tots els dies i amb il·lusió i encara estan. No? I llavors des d'aquí també els vull donar doncs, les gràcies a tots. Com enfoqueu aquest segon mandat en l'Ajuntament, aquest segon mandat que estareu com a regidors a l'Ajuntament? Bueno, en principi nosaltres intentarem fer la mateixa forma, vull dir, la mateixa feina. No sé quins pactes hi hauran, segurament CUP i Esquerra sumen, i llavors bueno, suposo que estarem a l'oposició. Sí? Doncs farem... Teniu clar de moment això? Que no, nosaltres ja vam dir ben clar que nosaltres no tancaríem, però lògicament si CUP i Esquerra sumen suposo no necessitaran a ningú més. Lògicament, sí, quan sumem, poses condicions. I les nostres condicions, doncs, segurament, doncs, no... no abans podria, de fer de condicions, no tu t'han d'oferir el fet, no? Vull dir, nosaltres pensa que fa 4 anys vam ser l'última opció de Convergència, nosaltres. O sigui, els últims que ja us van oferir, digueu. Sí, nosaltres ho hem dit clarament, però tot i així ens vam entrar i vam fer una bona feina i jo penso que avui s'ha demostrat. Sí, però si, per exemple, la CUP digués que no vol entrar a formar govern amb Esquerra Republicana, vosaltres estaríeu disposats a parlar-ho d'un tripartit amb partits més aviat de dretes? Nosaltres al debat ja vam dir que no ens tancàvem a pactar amb ningú, sempre i quan el nostre programa s'apliqui. És el que vam dir. Nosaltres vam fer pacte amb Convergència i amb PP i gràcies a aquest pacte vam poder complir part del programa. I una de les coses que teníem és el criticat casal de la gent gran, no? Per altres dit bingo municipal. I ara quin seria el punt principal per arribar a un pacte amb Esquerra Republicana? Polítiques socials i el tema feina. Sobretot per la gent. A simple vista, jo no sé quines aspiracions té Esquerra Republicana, però és molt fàcil de complir això, no? Sí, és fàcil de complir. Nosaltres no hem mai estat demanat sous, vull dir, érem el regidor que menys diners cobrava, i a sobre donàvem el 15% per serveis socials i gent gran. Nosaltres no estem pels càrrecs, sinó estem realment per polítiques. Polítiques socials, polítiques a les persones, però bueno, això és utopia, vull dir, avui per avui. La meva felicitació doncs, a l'Enric Oliver, que no tinc el telèfon i no l'he pogut trucar. M'hagués agradat felicitar-lo, però no he pogut. Des d'aquí ho faig. A partir d'aquí, des de la posició també es pot fer molta feina. Moltes gràcies, Jordi Abad, per ser aquí amb nosaltres, des de Gent pel Canvi. Veurem com van aquests propers 4 anys i sobretot aquestes properes setmanes en què s'acabarà de concretar com queda conformat el nou govern municipal a Cardedeu. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I seguim amb un altre vídeo, amb altres imatges des de la seu de Convergència i Unió, aquest partit que seria clarament el partit derrotat en aquestes eleccions. Veiem imatges de la seu de la Convergència i Unió. Som a la seu de Convergència i Unió de Cardedeu i ens acompanya en Xavi Pucurull, que és el president de Convergència Democràtica de Cardedeu. Bona nit, Xavi. Bona nit. Veient ara els resultats, Convergència
perdut vots respecte a les últimes eleccions municipals. Com valoreu aquests resultats? Vull dir, faríeu algun canvi ara si haguéssiu sabut aquestes xifres respecte a la campanya, per exemple? Bé, hem perdut vots i també regidors, però el més important ha sigut els regidors que hem perdut i hem passat de primera força a tercera, pel que sembla. De 6 regidors hem passat a 3. Això està clar que és una patacada, no és el resultat que ens esperàvem. I el poble ha decidit que vol un nou lideratge i unes noves forces que puguin governar. En aquest cas, felicitar en primera persona l'Enric Oliver i el seu equip d'Esquerra Republicana, que han sigut els guanyadors, i també la CUP, que ha pujat amb regidors i amb vots. I està clar que nosaltres ara prendrem una reflexió. El que ha demanat el poble és que hem de fer oposició, està clar que no ens ha seguit donant el suport per poder governar a Cardedeu, i començarem a partir de demà la reflexió del que hem de fer per encarar el futur. Esteu pensant ja en pactes, per exemple, alguna manera d'una mena de pacte? O... A partir de demà en parlarem, però està clar que Cardedeu ha demanat un canvi de lideratges i a partir d'aquí la iniciativa ara passa per Esquerra Republicana, que és la força guanyadora i que és la que ha de prendre la iniciativa per encarar com vol governar a partir del futur a Cardedeu. Molt bé, doncs moltes gràcies. I fins aquí les primeres impressions des de la seu de Convergència i Unió de Cardedeu. Doncs gràcies. Primeres reaccions a Convergència i Unió. Volíem tenir també aquí Àlex Itxell, el regidor del Partit Popular. Ja us hem dit que ho hem estat intentant tota la tarda, de poder tenir Jaume Gelada, que de moment, bé, definitivament, és l'únic regidor del Partit Popular que estarà a l'Ajuntament de Cardedeu, però doncs, no han volgut participar en aquest programa. En tot cas, fins aquí la valoració de tots els caps de llista que s'han prestat a explicar i a donar la seva primera reacció en aquests resultats electorals. Moltes gràcies, Jordi. Si no hi ha res més, doncs potser ja podrem donar per tancada aquesta connexió amb el museu. No sé si tens previsió de tenir alguna cosa més, però en principi, doncs, bé, no sé si em sent el Jordi, però nosaltres, doncs, avui al museu el Jordi ha pogut entrevistar pràcticament a tots els protagonistes i ara els caps de llista. Així que, Jordi, només em queda agrair-te a tu i a tot l'equip que tens al teu voltant la feina que heu fet avui per acostar-nos les reaccions ràpides als resultats que per part de tots els partits. Gràcies, sí, evidentment una salutació i una enhorabona molt gran al gran equip que hi ha aquí al museu, també el del plató, que sou molts també, però aquí també és un grupet molt important de persones que des de molt d'hora han estat aquí donant els seus esforços perquè el programa surti perfecte, hem intentat fer el millor possible. Moltes gràcies i seguirem pendents d'aquests resultats que, tot i de ser definitius, veurem com avancen els propers dies els pactes i les relacions entre els partits que han sortit elegits avui. Doncs molt bé, Jordi, moltes gràcies, enhorabona, i ara doncs, a recollir i a descansar. I nosaltres doncs, continuem, ara ja doncs, a punt per oferir-vos els gràfics, els resultats definitius amb aquest 100% escrutat del que han estat les eleccions avui a Cardedeu, en el que podem doncs, titular que doncs, hi ha hagut un tomb electoral més que important perquè Esquerra Republicana, que en les anteriors eleccions s'havia quedat pràcticament fora de l'Ajuntament, en els pitjors resultats en la democràcia, ha revertit aquesta situació fins a tal punt de guanyar les eleccions còmodament, a més, convertir-se en primera força política i obtenir els millors resultats des que es presenten a les eleccions municipals. Veiem ara aquí en número de vots com han estat els resultats absoluts en aquestes eleccions. Vale? Han estat 2.142 vots per Esquerra Republicana. Perdoneu, sí, companys, aquí. No correu tant, que no puc seguir els gràfics. Sisplau. Val, tornem al número total de vots. Sembla que tenim problemes amb els gràfics ara mateix. Bé, ara sí, aquí, quiets. Número de vots, 100% escrutat. 2.142 vots per Esquerra Republicana, com dèiem. 1.678 vots per la candidatura d'Unitat Popular. 1.392 per Convergència i Unió. 1.149 vots pel Partit dels Socialistes de Catalunya. I cinquena força, Gent pel Canvi,
688 vots i, finalment, el Partit Popular, amb 576 sufragis, seria la sisena i última força amb força política amb representació a l'Ajuntament. Per tant, una altra cosa que hem de dir, que és evident, les sis forces, els sis grups que s'han presentat a aquestes eleccions han obtingut representació a l'Ajuntament. 192 vots en blanc i nuls és el que doncs, ens dona aquest resultat. Anem a veure com ha estat això en tant per cent. Ara hem vist el número de vots absoluts. Anem a veure el tant per cent. 100% escrutat, 27,40% dels vots per Esquerra Republicana. La candidatura d'Unitat Popular ha obtingut el 21,47% dels sufragis. En tercera posició, Convergència i Unió amb el 17,81%, 14,70% pel Partit dels Socialistes de Catalunya. Gent pel Canvi ha obtingut el 8,8% dels vots. I, finalment, el Partit Popular amb el 7,37%. Una xifra més o menys semblant, si no vaig errat, doncs a les eleccions, el que van ser les eleccions del 2011, en què, bé, de fet, és una mica menys que aleshores, evidentment, perquè, per exemple, doncs el Partit Popular va obtenir el 10% dels vots i ara n'obté el 7%, o, per exemple, doncs, aquestes xifres que veiem del 27,40% d'Esquerra Republicana, quan va obtenir el 5% tan sols fa 4 anys, i la segona força, que era la CUP, que aleshores ja va tenir molts bons resultats, convertint-se doncs, en la tercera força política amb el 12,8% dels vots. En aquesta ocasió, pràcticament duplica els resultats amb un 21,47%. Això, finalment, com dèiem, amb repartiment de regidors, veurem com no s'ha mogut respecte a les dades que us hem anat donant durant tot el vespre. Des de pràcticament el 37% dels vots ja no s'ha mogut res, i és així com queda amb aquest repartiment, insistim, del consistori: 5 regidors per Esquerra Republicana, 4 per la candidatura d'Unitat Popular, 3 per Convergència i Unió, 3 pel Partit dels Socialistes, 1 per Gent pel Canvi i 1 també pel Partit Popular. Per tant, els grans titulars, evidentment, serien victòria d'Esquerra Republicana per primera vegada en unes eleccions municipals a Cardedeu. Per tant, això ja és notícia, sobretot com venien de pràcticament ser fora de l'Ajuntament. L'altra gran notícia és que la segona força política és la candidatura d'Unitat Popular. En les terceres eleccions en les que participa es situa ja com a segona força. Per tant, doncs, això és un canvi radical en el que ha estat les eleccions en anteriors edicions, en què doncs, justament aquests dos grups van ser doncs, molt més minoritaris, i evidentment això va en detriment d'altres partits, en aquest cas sobretot i especialment de Convergència i Unió, que diguem-ne s'emporta una patacada electoral sense precedents a la història de la democràcia, amb només 3 regidors, per tant perd moltíssima força. El Partit dels Socialistes, que continua també la seva davallada i es queda amb 3 regidors, i el Partit Popular també en perd un, i Gent pel Canvi, en el seu, diguem-ne, segon intent, consolida aquest regidor que tenia fins ara. Per tant, ja ho hem dit, això vol dir doncs, que ara s'obre el torn dels pactes. Veurem què és el que acaba succeint. De seguida també us oferirem com queda la composició d'aquest Ajuntament, quines seran les 17 persones amb noms i cognoms que formaran part d'aquest consistori durant els pròxims 4 anys. Però bé, de moment, doncs, res, ara ja amb el 100% ja podem confirmar tot això, i també doncs, tenim intenció d'oferir-vos, si som a temps, perquè les dades que ens arriben doncs, també de municipis veïns, per veure quina ha estat la tendència al Vallès Oriental, doncs també intentarem estar pendents per oferir-vos en algunes. Per exemple, a Xela em sembla que ja tenim resultats de poblacions properes al nostre entorn. Vols començar per Granollers o per Sant Celoni? Què ha passat a Granollers? Vinga, a Granollers, Mayoral seguirà, PSC ha tret majoria, en l'Ajuntament de Granollers hi ha 25 regidors, el PSC n'ha tret 13, i ull, perquè el canvi amb el segon posició és grossa, Sí, un ha tret 4, o sigui, una majoria forta i molt distanciada del segon més votat.
Esquerra té 3 regidors, Ciutadans n'ha tret 2, la CUP 2 i el PP 1. Per tant, doncs, l'alcalde Mayoral, que continuarà clarament com a alcalde i que, bé, sembla que té corda per estona, perquè la victòria és aclaparadora. I el resta de grups han quedat bastant repartidets i allunyats del PSC. En el cas de Sant Celoni s'ha repartit una mica més. Convergència té 6 regidors, d'un total de 17, diguem-ne, seria un ajuntament com a Cardedeu en quant a nombre de regidors. Convergència en té 6, el PSC és la segona força més votada amb 4, la CUP empata amb 4, Esquerra amb 2 i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, un regidor. Per tant, doncs, veiem que les coses són diferents segons el municipi. Ara mateix, doncs, a Cardedeu ha guanyat Esquerra Republicana de Catalunya, a Granollers ha guanyat el Partit dels Socialistes de Catalunya i a Sant Celoni ha guanyat Convergència i Unió. Per tant, doncs, es confirma que, tot i que sovint, i en el cas de Cardedeu m'atreviria a dir que en bona part, doncs, hi ha hagut una tendència al vot, que s'anomena el vot nacional, no?, en clau nacional. I d'Esquerra. I d'Esquerra. En el cas d'altres municipis es confirma que hi ha hagut aquestes diferències, fa pensar, doncs, que bé, això són eleccions municipals i que les persones evidentment compten. Anem a veure ara com queda finalment el consistori, quins són les 17 persones que formaran part d'aquest ajuntament durant els pròxims 4 anys. Comencem, com no podia ser d'altra manera, pels guanyadors d'aquestes eleccions, els regidors d'Esquerra Republicana, que seran aquests. El número 1, Enric Oliver, presumiblement, doncs, el nou alcalde de Cardedeu per als propers 4 anys, serà, doncs, qui encapçali aquest ajuntament, amb la, doncs, encapçalant la llista més votada, Esquerra Republicana de Catalunya. L'acompanyarà Joan Masferrer, que ja va ser alcalde durant els anys 2007 i 2008. Torna a l'Ajuntament després d'un període de descans, podríem dir. Serà el número 2 que acompanyarà Enric Oliver en aquest mandat. Amb el número 3, Núria Hernández, un altre independent. Hem dit que Enric Oliver és independent. Joan Masferrer sí que és militant d'Esquerra. La independent Núria Hernández serà la tercera regidora per part d'Esquerra Republicana. El quart regidor d'Esquerra serà Rafael Cavalleria, aquí el teniu. Serà, doncs, un altre dels 17 regidors que conformaran aquest consistori. I finalment, la cinquena regidora per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, aquí la teniu, Isabel Sallés, doncs, la família Sallés, coneguda a Cardedeu, també independent. Per tant, aquests seran els 5 regidors d'Esquerra Republicana que formaran part d'aquest nou govern municipal, d'aquest nou consistori, més ben dit. Anem ara pels regidors de la candidatura d'Unitat Popular. En primer lloc, l'hem sentit fa una estona, doncs, valorant aquests resultats. El Benet Fuster, té 2 fills, és, diguem-ne, doncs, d'una família també cardedeuenca de tota la vida i expert en polítiques socials. L'acompanyarà com a número 2 la Laia Muñoz, ha estudiat Ciències Polítiques i treballa en l'àmbit de l'acollida i l'acompanyament per persones immigrades. La tercera regidora serà una que repeteix en aquest cas, perquè ja havia estat regidora de l'Ajuntament de Cardedeu, és la Marta Cordomí, que és gestora cultural i participa en diverses entitats de Cardedeu. I el quart regidor, un altre que s'estrena, ell es defineix com un nouvingut a Cardedeu, i és Luc Luquetti, aquí el veieu, participa, doncs, entitats com el Polvorí i el Casino Popular. Per tant, aquests seran els 4 regidors per part de la candidatura d'Unitat Popular. Els regidors de Convergència i Unió, doncs, com hem dit, seran 3. Aquí la tenim, Calamanda Vila, l'actual alcaldessa, que, doncs, repetirà en aquest cas com a regidora i no serà alcaldessa, presumiblement. La número 2, una que s'estrena, que és la Míriam Nogueres, activista social i empresària. També havia participat aquí en algunes tertúlies, justament amb la Xela, el Borregos i Carquinyolis. No havíeu coincidit? Bé, diu que no, però sí que havia participat la Míriam com a tertuliana. I la tercera regidora, una altra que repeteix, que és la Carme Mallorques, agent comercial.
Anem ara pels regidors del PSC, també són tres. El seu cap de llista, evidentment, Ramon Hurtado, treballador d'Aigües Ter Llobregat. L'acompanyarà la Glòria Pasqual, coneguda per molta gent perquè durant molts anys doncs, va treballar aquesta pastisseria a Alzina, al barri de l'Estalvi. I finalment, el tercer regidor, un altre que s'estrena en aquest consistori, que serà José Quesada. Finalment, ens queden dos regidors. Bé, ara hem vist els del Partit dels Socialistes de Catalunya i, doncs, de Gent pel Canvi, un altre dels que repeteix, Jordi Abad, comerciant, té la bodega al barri de l'Estalvi i serà diguem-ne, el setzè regidor d'aquest Ajuntament. I, finalment, doncs, el regidor del Partit Popular, Jaume Gelada, que doncs, durant aquest mandat ha tingut força presència als mitjans de comunicació doncs, per les seves polèmiques, accions, etc. etc. Finalment ha obtingut el suport necessari per entrar a l'Ajuntament, tot i que, com dèiem, ha perdut un regidor. Doncs, també serà el 17è regidor d'aquest consistori. Per tant, aquí els tenim. Aquestes són les 17 cares que formaran part de l'Ajuntament de Cardedeu en els pròxims 4 anys, si no hi ha canvis o baixes o substitucions, que això a vegades passa, però aquí els tenim, aquests 5 d'Esquerra Republicana, els 4 de la candidatura d'Unitat Popular, 3 de Convergència, els 3 del Partit dels Socialistes i el regidor Jordi Abad de Gent pel Canvi i finalment Jaume Gelada del Partit Popular. Bé, ja tenim el nostre Ajuntament confeccionat, per tant, doncs, ara ja només queda doncs això, que comencin a treballar en la formació de govern. Veurem què és el que passa en els pròxims dies. Haurem d'estar molt atents al que succeeixi doncs, amb això, doncs, amb aquesta candidatura d'Esquerra Republicana, que doncs, com a força més votada serà la que haurà d'intentar formar govern en els pròxims dies. Sí. I també pel que tenim, que sembla, a Llinars ja ha escrutat un 54,94% i sembla que també serà Esquerra Republicana qui encapçala el consistori. Era previsible. Que de moment té, amb aquest percentatge escrutat, a gairebé el 55%, 8 regidors. El grup independent del poble de Llinars obtindria 2 regidors i el PSC 1. I a les franqueses, amb el 100% escrutat, tenim Convergència i Unió, que guanyaria amb 6 regidors, i després Imagina Franqueses, Agrupació de Verds i Podem, entre d'altres, sumarien 4 regidors. O sigui que està claríssim que el Vallès, excepte Granollers, si tenim en compte el PSC, és bastant independentista en quant a les formacions que encapçalaran els consistoris. Bé, doncs veurem com això s'interpreta també en l'àmbit nacional, tot i que, evidentment, algunes de les forces, sobretot doncs, Ciutadans i Partit Popular, s'han afanyat a dir que això no volia dir res, que això no s'havia d'interpretar com un vot, diguem-ne, a favor o en contra de la independència. Veurem quina opinió tenen la resta de partits i això, en tot cas, sí que efectivament serà més endavant en les eleccions catalanes quan això es podrà interpretar més clarament d'una manera o d'una altra. Nosaltres, bé, companys, per cert, companys, no us sento, no sé si m'intenteu explicar alguna cosa o no, perquè no us puc sentir ara ja, tot i que tinc tot això engegat i en funcionament, no sé què passa. Bé, és igual. Nosaltres ara sí que, si no em dieu el contrari, ja només ens quedarà doncs, acomiadar aquest programa, recordar doncs, aquesta victòria clara d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquestes eleccions, per primera vegada en unes eleccions municipals a Cardedeu, en detriment, sobretot, de Convergència i Unió, que fins ara era la llista més votada i passa a ser la tercera força política, i, sobretot, doncs, aquest auge de la candidatura d'Unitat Popular, que, possiblement, doncs, podria fins i tot arribar a formar part del nou govern municipal si s'arribés a una entesa entre Esquerra Republicana i aquesta formació. Nosaltres, doncs, com deia, només ens queda agrair tot l'esforç, en primer lloc, que han dut a terme els membres de Ràdio Televisió Cardedeu, tota aquesta colla de voluntaris, més de 40 persones, insisteixo, que han treballat molt dur durant aquests dies, fins i tot doncs, en coincidència amb la Fira de Sant Isidre, que també són dies de molta feina per nosaltres, doncs agrair la bona feina que han fet per intentar transmetre-us tota aquesta informació en un dia tan especial. Estem molt orgullosos de poder-ho fer
i molt orgullosos doncs, de poder-vos servir. També moltes gràcies, lògicament, a tots els que ens heu seguit des de casa vostra, des de les pantalles instal·lades a la mostra gastronòmica, des d'on sigui, i també des d'on sigui en el món, perquè avui doncs, per primera vegada hem pogut fer aquest programa electoral en directe també a través d'internet, gràcies a l'streaming que hem fet a la nostra pàgina web www.rtbc.cat. Que sapigueu que els que no heu pogut veure el programa o que esteu fent zapping amb el que està passant a TV3, a 8TV o el que us interessi, el programa també està disponible en el canal YouTube de Televisió de Cardedeu. Sí. No encara, però sí que puguem, perquè encara l'estem fent, però sí que estarà puguem. Estarà disponible. I tal com dius, agrair a tots els companys, tot l'equip, tots els voluntaris, a les persones que no col·laboren directament amb la Televisió de Cardedeu, però que han estat en els col·legis electorals, ajudant en el recompte, totes les persones que han col·laborat per poder fer possible aquest programa i portar-vos tota la informació. Un darrer tuit. Sí. La Maica Massaguer, 8 dones i 9 homes a l'Ajuntament de Cardedeu. Mira, perdoneu, doncs... havia d'escombrar una mica cap a casa. No, la veritat és que és un tuit molt interessant perquè no havíem fet encara aquesta lectura, però efectivament dels 17 regidors, doncs en aquest cas hi haurà certa paritat pel que fa a homes i dones, la qual doncs, segurament també tothom en farà una interpretació molt positiva. Gràcies també, evidentment, a les persones que han estat en els col·legis electorals seguint aquest recompte per facilitar-nos les dades, a totes les persones, com deia la Txela, que d'una manera o altra han col·laborat a fer que tot això fos possible, i res, ja ara sí que només ens queda acomiadar-nos, a recordar-vos que demà tornarem a emetre com cada dia, tornarem a fer el nostre habitual Cardedeu informatiu dels dilluns, on farem un resum del que ha estat aquesta jornada electoral, aquesta nit electoral, apassionant com totes, amb moltes sorpreses, amb molta feina per endavant. També, evidentment, hem de felicitar a tots els candidats, a totes les candidatures. Aquí veiem els nostres companys del museu, que també han fet molt bona feina. Moltes gràcies, companys. Aquí tots, que hi surtin tots. Aquests són part dels voluntaris que han estat treballant avui perquè això fos possible i sense ells, evidentment, no hauria pogut ser. Com deia, moltes felicitats a tots a totes les candidatures perquè totes han obtingut representació a l'Ajuntament i això segurament és una bona notícia per la pluralitat, per transmetre doncs, la pluralitat d'aquest poble. I en tot cas, el que sí els hi desitgem és molta sort en el futur a aquests 17 regidors i sobretot, estarem tots molt d'acord, molt d'encert en les decisions que hauran de prendre. Molt bona feina i endavant pel millor de Cardedeu. Doncs amb aquestes paraules acabem. Moltes gràcies a tots, bona nit. Gràcies per haver-nos seguit i esperem que el programa hagi sigut del gust de tots. En tot cas, l'hem fet amb molt de carinyo, com se sol dir. Hem fet tot el que hem pogut i en qualsevol cas us hem pogut doncs, explicar què és el que ha passat aquesta nit tan important a Cardedeu, també amb la veu dels seus protagonistes. Res més. Moltes gràcies. Bona nit. I fins aviat.